Bon dia a tothom. Ens trobem aquí per participar en aquesta jornada organitzada per l'Escaterm, titulada La terminologia en la comunicació de la Covid-19. Quan el mes de novembre de l'any passat vam idear aquesta jornada, ens trobàvem en plena segona onada de la pandèmia i encara no sabíem que en vindria una altra. Però tal com anava evolucionant a la resta del món, ens feia ser molt prudents i per aquest motiu ens trobem aquí virtualment. De fet, malauradament, no ens vam equivocar, ja que tot i les millores, avui encara no ens haguéssim pogut trobar tots els inscrits presencialment. Aquesta jornada, i sense haver-ho previst, és un bon epíleg de les jornades de debat sobre la Covid-19, que van tenir lloc la setmana passada, on van participar les 5 seccions de l'Institut d'Estudis Catalans. I dic que és un bon epíleg perquè, seguint les seves intervencions, 41 en total, es va demostrar que la investigació d'aquesta pandèmia ha estat complexa, perquè els factors involucrats i la seva gestió són molts i molt diversos. Però, en canvi, aquesta complexitat sovint s'ha d'acabar comunicant amb missatges simples i rotunds. Per aquest motiu, i conscients de la importància de la terminologia en la comunicació, hem decidit organitzar aquesta 18a jornada. Dit això, com a introducció, passo la paraula a la presidenta de la secció filològica, la doctora Teresa Cabré, que ens farà l'honor d'inaugurar l'acte. Tens la paraula, Teresa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Esther. Moltes gràcies a l'Escatern per aquesta jornada que avui inaugurem. No hi ha cap mena de dubte que la Covid ha estat el tema crucial des del febrer, o almenys des del març segur, de l'any passat. Ha estat un tema crucial, essencial, i que ens ha fet viure amb molt de neguit. I, per tant, ha estat objecte, com que tenia tanta repercussió social, ha estat objecte no només d'estudis i recerques en els cercles molt especialitzats, sinó també de debats, de seminaris, de jornades d'informació, etc. Just ara l'Esther feia referència que la setmana passada les 5 seccions de l'Institut van organitzar una jornada sobre la Covid-19, en què cadascuna, segons la seva temàtica, va tocar perspectives diferents de la Covid. Des de la perspectiva biològica, que va ser la que va encetar les jornades, l'endemà des d'una perspectiva social i filosòfica, també des d'una perspectiva històrica, d'història de les pandèmies i l'evolució de la pandèmia actual, i el darrer dia, que es va tocar des de la perspectiva tecnològica i també des de la perspectiva comunicativa. És lingüística, és a dir, la secció filològica va organitzar aquesta jornada amb una perspectiva lingüística, però bàsicament les contribucions que hi va haver es van basar menys en la terminologia i, en canvi, molt més en el discurs, molt més en el discurs. Clar, avui dediquem aquesta jornada, que és la 18a jornada de l'Escatern, que és molt dir, 18 anys seguits organitzant una jornada, crec que és motiu de celebració, almenys els 20 anys que se n'anirà als rodons s'haurà de celebrar. Tocarem el tema de la terminologia en discurs, però també de la terminologia. Terminologia en discurs per la comunicació, sí, però també de la terminologia. Perquè la terminologia no es va tractar a les jornades de l'Institut. I, per tant, aquesta perspectiva de la terminologia, de com apareixen els termes, de quins tipus de termes hi ha, de quines menes d'efectes els termes fan sobre els interlocutors, sobre els destinataris, com els termes es transmeten, en quines connotacions, etc. És a dir, aquests aspectes que no es van tocar. Sí que es va tocar més, com deia abans, el discurs, si era discurs bèl·lic, etc etc. Però ara tocarem avui, tocaran o sortiran, uns aspectes més centrats en la terminologia, que és el nostre objecte, encara que la terminologia es posi en discurs, lògicament, perquè així no ens transmet. Però jo a mi no m'agradaria perdre de vista, de cara als assistents, aquest valor que té la terminologia en si, no necessàriament en discurs, perquè els termes, només els termes per ells mateixos, ja ens diuen moltes coses sobre l'enfocament, la ideologia i la ciència que hi ha al darrere. I és més, si nosaltres fem una comparació sobre els focus en què qualsevol estructura de coneixement vol posar l'atenció, tenim una estructura de coneixement i en el moment en què enfoquem una part de l'estructura com a focus i reorganitzem tota la resta de termes al seu voltant,
també ens fan veure de quina manera evoluciona l'interès pel coneixement sobre un tema, sobre un objecte, sobre un fenomen, com en aquest cas és la Covid-19. Si ho pensem una mica a l'engròs, veurem que hi ha una primera fase en què l'èmfasi es va posar sobretot en què era això que apareixia. Per tant, en aquest aspecte de descobrir per què, perquè a tothom ens va agafar, sobretot a la societat en general, ens va agafar absolutament desprevinguts, però també els científics. Perquè, si us recordeu, el brot de Wuhan va agafar els experts del món dient: però què és aquesta mena de virus? És un virus que ja coneixíem que s'ha modificat? És un nou virus? D'on ha sortit? D'animals? Dels humans? Del laboratori? Ha estat, ara es torna a encetar aquesta discussió, ha sortit o no del laboratori. Per tant, aquesta va ser una primera fase que sí que el que fèiem era recollir la terminologia d'aquesta primera etapa, ens adonaríem com s'organitzava i que el focus fonamental està precisament o rau precisament en què és això, què és aquesta Covid-19 que es va batejar com a Covid-19. Després vam passar a una segona fase en què vam parlar sobretot de proteccions, defenses i molta estadística, molta matemàtica, moltes xifres. És a dir, xifres de víctimes, xifres d'infectats, xifres de malalts en UCI, xifres o recursos sanitaris, com ens podíem defensar, com ens podíem protegir, etc etc. I ara hem passat, i ja som a les acaballes, en el centre posat a les vacunes. I per tant, ara quines vacunes, fins i tot hem arribat a simplificar per la bona i la dolenta, diu que alguns es presenten a vacunar-se dient: però sobretot no em posi la dolenta. És a dir, que fins i tot a nivell popular s'ha covat aquesta creença que n'hi ha unes que estan per damunt de les altres quan no hi ha cap evidència científica que unes estiguin per damunt de les altres, sinó que tenen característiques diferents i es posen en dosis diferents. Doncs bé, avui tenim una nova oportunitat de tornar a aprendre, de tornar a tractar el tema de la Covid-19. I aquest tema ha estat impulsat per la Societat Catalana, Societat Catalana de Terminologia, que és societat filial de l'Institut d'Estudis Catalans, adscrita a la secció filològica i que, en nom de la qual tinc el gust d'inaugurar aquestes jornades. Suposo que per tots seran molt profitoses. Gràcies. Moltes gràcies, Teresa. Ara comentaré, cosa que no he fet abans, que aquest acte està estructurat en dues parts. En la primera, Sergi Cortinyes impartirà una conferència sobre terminologia i comunicació de la Covid-19 des del punt de vista del periodisme científic. I després d'una petita pausa, la segona part consistirà en una taula rodona titulada La Covid-19, revulsiu per a replantejar-se el paper de la terminologia en la comunicació especialitzada a la població. Iniciarem, doncs, la sessió amb Sergi Cortinyes. Comunicar-vos abans que les paraules les podreu adreçar a través del xat quan s'acabi la sessió de la presentació del Sergi, s'obrirà un torn de paraules. Doncs bé, Sergi Cortinyes Rovira és professor permanent del Departament de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra, on coordina el grup de recerca en comunicació científica i dirigeix l'Observatori de la Comunicació Científica. És doctor en comunicació social per l'UPF, llicenciat en Ciències Químiques per la Universitat de Barcelona i en Periodisme per la Universitat Pompeu Fabra. És investigador en el camp del periodisme i de divulgació científiques. Ha publicat el llibre Història de la divulgació científica, així com nombrosos articles en revistes acadèmiques nacionals i internacionals. Molt benvingut, Sergi Cortinyes. Ara ja tens la paraula. Bé, moltes gràcies per convidar-me. Moltes gràcies a la Societat Catalana de Terminologia i també un especial agraïment a la Teresa Cabré, que em fa molta il·lusió que hagi estat en aquest acte i també encoratjar-la, ja sé que no és el tema d'ara, però encoratjar-la en aquesta nova aventura que serà liderar l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, jo, a la vegada, de la part més de la Pompeu Fabra, que ha estat destacada, també sóc el president de la Societat Catalana de Comunicació, que és una societat, per dir-ho així, filial, germana,
és filla i a la vegada germana de la vostra. Llavors és filla de l'institut i germana de la vostra, en aquest cas adscrita a Ciències Socials i Filosofia. I, per tant, penso que tot el que sigui col·laborar de forma interdisciplinària entre les diferents societats i les diferents visions en l'àmbit de l'Institut d'Estudis Catalans, crec que és molt important. Bé, no vull allargar-me més, agrair de nou la invitació i per mi és tot un plaer estar amb vosaltres. He vist entre els participants coneguts de l'etapa de la Pompeu Fabra i més també de l'Institut, i per tant m'omple de joia estar aquí amb vosaltres. Jo faré una conferència aproximadament d'uns 45 minuts i després m'agradaria que hi hagués temps per un debat i perquè em pugueu fer les consideracions, observacions, preguntes, crítiques que vulgueu, i així ho hem acordat amb l'organització. Bé, per tant, ara projectaré un document de PowerPoint que m'ajudarà a poder desenvolupar aquesta presentació, aquesta conferència que us he preparat. Començo. La conferència està titulada La terminologia i la comunicació durant la crisi de la Covid-19, una visió des del periodisme científic. Quins són els reptes que tenim en el món del periodisme i la divulgació científica? Bé, en primer lloc, saber explicar un món cada vegada més complex a audiències àmplies i heterogènies. Cada vegada també més heterogènies, cada vegada s'incorpora més gent que vol saber i el repte es fa més gran. Un altre dels problemes, i el veurem al llarg de la conferència, és lluitar contra l'accés a la informació. Mai en la història del ser humà hem tingut un accés d'informació com ara. De fet, aquesta societat que no acaba de néixer del tot, aquesta transició en la que estem, d'anar cap a la societat del coneixement, dona una idea de la importància de la informació, també anomenada a vegades societat de la informació en si mateixa. Un altre dels problemes és abordar l'especialització. Pensem que en ciència, a l'època del, per exemple, de l'edat mitjana, els científics eren a la vegada físics, eren a la vegada poetes, eren literats i eren científics a la vegada. És a dir, les ciències i les lletres les hem anat separant tant que hem arribat a un extrem que fins i tot dintre del que són les ciències hi ha una hiperfragmentació. Això dificulta la seva divulgació perquè, clar, pots trobar especialistes en tots aquests àmbits tan diferents i tan fragmentats. Per tant, el repte que tenim per davant és buscar nous mètodes, nous camins per fer que la ciència arribi a la gent. I ara veurem alguns exemples de com fer-ho. El treball dels divulgadors, dels periodistes, jo vull una mica d'introducció perquè potser en aquest fòrum en el que avui parlo crec que es vol fer aquesta petita introducció. Hem de veure'l amb una doble feina. Una primera molt evident, que és informar de les novetats que es van produint, que és la feina més pròpiament periodística, que no presenta cap dubte, tot ho tenim clar, més vinculat al que seria allò que deia abans en els temps de la ràdio, la rabiosa actualitat. Explicades, això sí, amb un context, amb un rigor i amb la precisió adequada, que són fets fonamentals, com veurem al llarg de la conferència. I una segona part, de divulgar la ciència des d'una tasca més de fons. Divulgar la ciència com una mena de pluja fina, més constant i a la vegada més atemporal. No va tan vinculat al dia a dia, a l'actualitat, però en canvi té una gran rellevància social perquè estem formant gent, estem en el punt 1, estem informant, en el punt 2 estaríem més en un paper format. Jo ara el que faré és precisament començar per això segon, per la divulgació, i després tornaré a la part primera d'informació. Comencem per la part de divulgació. Bé, la idea principal és que el divulgador ha de tenir una notable capacitat creativa. Només des de la creativitat arribem a bons resultats.
i això s'ha de reflectir en textos que siguin innovadors i imaginatius. Aquesta capacitat creativa té com a conseqüència o porta aparellada una utilització sempre mesurada però constant de les eines i recursos de la literatura. Sense els recursos de la literatura, veurem que seria molt difícil fer tot aquest procés. I com hem d'entendre aquest procés? Ara el definirem, la propera diapositiva, però abans vull explicar alguna cosa sobre aquest procés de divulgació. El procés de divulgació l'hem d'entendre com un procés cognitiu, intel·lectual, on hem de pensar molt, i discursiu. Una vegada hem pensat les idees, aplicar-ho amb les paraules corresponents, però és un procés que això és el més difícil d'entendre per alguns divulgadors quan comencen, és un procés de recontextualització total. I aquí m'agrada citar alguns treballs dels professors Daniel Cassany, amb el qual he treballat molts anys i d'alguna manera ha estat mestre meu en recerca a la Pompeu Fabra en els meus inicis, també la Carme López, el Jaume Martí, diferents treballs que ara no tinc temps aquí de referenciar de forma completa, dels anys 2000, 2001, 2003, on ells van insistir molt en una idea que jo crec que ha fet curat i en una idea que ha quedat ben establerta, i és que no... O sigui, si tu tens un paper molt tècnic i vols que... I això ho hem de passar a un diari, del paper potser només has d'aprofitar 3-4 coses, 3-4 idees. Voler explicar tot el que hi ha en el paper i passar-ho a la notícia és fatal, fatal, fatal. Llavors, perquè el procés tingui èxit, s'ha de fer aquesta recontextualització total. Per tant, potser agafes dues idees, les poses en un context totalment diferent, que sigui propici per la divulgació i d'aquesta manera podem arribar a uns resultats satisfactoris. I ja que parlem tant de divulgació, una de les definicions que a mi més m'agrada és la d'una definició que ja té uns quants anys, de la professora Elena Calsamiglia, per la qual vull tenir un record, que va transportar fa pocs anys i amb la qual també em unia relació a través de la Pompeu Fabra i dels estudis de traducció i interpretació. La definició de Calsamiglia deia així: el procés, la divulgació és el procés pel qual es fa arribar a un públic no especialitzat i ampli el saber produir per especialistes en una disciplina científica. Per tant, crec que aquesta idea de procés també és molt important. Ha entès el procés com un conjunt de canals molt ampli. En aquests canals de divulgació hi hem de veure els que poden ser més evidents, que poden ser els llibres, els mitjans de comunicació, també la formació reglada, és a dir, aprendre en un àmbit educatiu, reglat o no, les conferències, els museus, el cinema, el teatre, la poesia i alguns que us poden ara venir al cap i que ara no imaginem i que poden donar molt de joc, fins i tot els jocs, la gamificació, valga la redundància, amb el tema del joc. D'alguna manera, ja des del 1906, un investigador de premsa important en aquell moment, Rafael Maynard, proclamava una frase que valdria per avui. Sed amenos y seréis leídos. Aquest és un altre tret important. La divulgació vol estar relacionada amb la humanitat i les coses feixugues costen de passar. I si volem que la gent entri en el coneixement científic, que la gent s'hi interessi, i si volem augmentar les vocacions, un dels problemes que tenim és que la gent no vol fer carreres tècniques i són professions essencials que no poden quedar descobertes. Llavors, per augmentar vocacions és important fer bona divulgació. I com ho hem de fer? Ja ho he avançat abans. Amb tot aquest arsenal de recursos que té la literatura i que ens ha posat a les nostres mans. No ens podem permetre el luxe de menystenir aquest poder motivacional de la bateria de recursos retòrics que la literatura ens dona. Insisteixo en el poder motivacional
perquè això en diferents estudis ha quedat ben determinat que fer servir aquestes tècniques, la metàfora sobretot, aquest tipus de relacions amb la literatura, amb l'art, el que fan és motivar el lector o la lectora a interessar-se més per aquella qüestió, a entrar més en el fons de l'assumpte i, per tant, això va en la direcció de millorar el procés de divulgació. Bé, alguns recursos, i això estic parlant en un entorn on no, òbviament, no explicaré cada un d'ells ni molt menys, perquè és un entorn que de lingüística i de literatura en sabeu molt més que jo, però alguns que puc aquí assenyalar per fer un ventall ampli seria la narrativització, la dialogització, la metàfora, la comparació, la hipèrbole, l'adjectivació entesa com crear un clima d'adjectius que pugui ser propens en un determinat camp semàntic, és a dir, tota una estratègia d'adjectivació profunda, l'humor, la ironia, que estarien més en la línia de l'humanitat, que jo demanava abans, la personalització com a tècnica literària, l'anècdota, la cita d'autoritat i molts altres que tots coneixem. Només he fet aquí una petita presa de contacte amb tota aquesta gamma àmplia de recursos. I aquests recursos arriben a través de la creativitat. Ser creatiu és fonamental i ser creatiu és buscar aquestes connexions entre la ciència abstracta i la vida quotidiana del ciutadà. Funciona molt bé relacionar temes molt abstractes amb les coses i les situacions que el ciutadà viu en el seu dia a dia. Una altra cosa que amb els anys s'ha dit i s'ha demostrat, que si es construeixen ponts entre el saber especialitzat i altres aspectes menys àrids, més fàcils d'entendre, doncs tots aquests ponts ens permeten fer aquesta bona divulgació. D'alguna manera seria construir ponts entre ciència i literatura, construir ponts també entre ciència i l'art vist més en global. D'alguna manera, en un terme que pot sonar de l'Església Catòlica, hem de veure el divulgador com un pontífex en el sentit més estricte del terme, la persona que construeix ponts, en aquest cas no entre Déu i els homes, sinó constructor de ponts entre la ciència pura i dura i tot aquest món de l'art i la literatura. Bé, he posat alguns exemples de divulgació que crec que poden ser interessants. Aquí tenim un quadre de Maurice Escher, en concret és una litografia del 1961, es titula La cascada, i en la qual l'autor d'aquest treball de divulgació intenta explicar un aspecte tan difícil com és els orígens del codi genètic i ho relaciona amb la sensació que té el lector o l'observador quan veu aquesta litografia. En la litografia es pot veure l'aigua circulant per una canalització, l'aigua cau al buit i aquí es produeix una força que impulsa una sínia. Aquesta sínia fa que l'aigua torni a pujar. Si això ho mirem d'una forma científica i ens deixem de la part estètica, veiem que aquesta figura, des d'un punt de vista de l'energia potencial en els rossaments que es produeixen, és una figura impossible, és una figura que ens crea una sensació d'una certa, fins i tot, angoixa, en el sentit de que veiem que les estructures no estan ben equilibrades, veiem que les columnes no estan complint la seva funció, és una il·lusió òptica més que una realitat, l'aigua no podria baixar perquè no té prou força en la canalització quan puja, no té prou força si no hi ha un motor que tingui per arribar fins dalt, encara que fos un motor tampoc tindria força per l'energia que es treu en el rossament, i això, aquesta sensació de mal son, aquí ho tinc amb el terme la pesadilla xeriana, aquesta sensació de mal son és comparable als orígens del codi genètic. Per què hi ha aquest mal son? Perquè sabem moltes coses sobre l'inici
sobre el codi genètic i sabem quasi tot, moltíssimes coses, però no tenim ni idea de com van ser els orígens del codi genètic. Hi ha diferents teories i és un dels misteris de la ciència actual i aquesta sensació de malson, de veure que hi ha alguna cosa que no quadra, que sembla que estiguem a punt, que ho trobem, però no ho trobem, està ben vista amb aquesta diapositiva. Pot un altre exemple de la mitologia. La mitologia dona molt de joc en divulgació. Aquí tenim a Teseu i Ariadna a la porta del laberint. Ariadna li acaba de donar el fil i li diu: fes-lo servir, aquest fil t'anirà bé per matar el Minotaure i et servirà després per trobar el camí de tornada, el vas deixant anar a poc i et servirà per guiar-te dintre del laberint i poder sortir-ne bé i en condicions saludables. Això és un oli anònim francès del segle XIX i aquest mite, el mite d'Ariadna i el fil d'Ariadna en concret, és un element fonamental per explicar, per exemple, una nova tècnica inventada per orientar-se dintre de la cèl·lula, entenent la cèl·lula com un laberint i entenent el fil d'Ariadna com la manera de poder moure't per l'interior de la cèl·lula, arribar a la teva diana, que és l'objectiu dels productes mèdics farmacèutics, d'arribar a la diana sense malmetre la resta i poder sortir de forma que no s'alteri la cèl·lula ni, en un sentit ampli, el cos humà i no tinguem aquests efectes secundaris. Per tant, aquí tenim un nou exemple de com la mitologia ens pot ajudar a fer aquestes connexions entre ciència i art. Bé, pel que fa a la terminologia de la divulgació, la paraula que ha triomfat a casa nostra ha estat divulgació, i a la vegada la divulgació és també una eina magnífica per introduir termes nous, per donar a conèixer nous tecnicismes i d'alguna manera per popularitzar-los. Una paraula que en l'àmbit anglosaxó és la paraula preferent per referir-nos al que aquí coneixem ara com divulgació. Llavors, com ha anat el procés terminològic de la divulgació com a concepte? Bé, a Catalunya i a Espanya, durant molts anys, el terme preferent, al segle XIX sobretot, i fins i tot a principis del segle XX, el terme preferent era vulgarització. I el verb era vulgaritzar. De fet, a França continua sent el terme preferent i pràcticament únic per referir-nos al que entenem com divulgació. En canvi, als Estats Units i als països anglosaxons, també al Regne Unit, el terme equivalent a divulgació és popularització. En qualsevol cas, els tres termes, divulgació, vulgarització, popularització, tenen l'arrel de poble, dit en una forma o en una altra, i donen bé la idea de quin és el concepte que volem transmetre. Però, respecte a la terminologia, a mi m'ha agradat fer aquest petit incís per veure com ha evolucionat, com del terme vulgarització, que es va descartar en un moment determinat i ara pràcticament no s'utilitza, es va agafar el terme de divulgació, segurament perquè vulgar, el terme vulgar podia tenir unes connotacions que no eren les més adients, i en canvi el de popularització no ha acabat d'arrelar, però sí que es pot fer servir com a sinònim en alguns casos. I quina és la norma científica per als periodistes? La norma periodística, perdó, per als tecnicismes. No? Què passa quan els periodistes i els divulgadors ens trobem en tecnicisme? Bé, la primera norma que tenim és no n'hem de fer servir massa, no se n'ha d'abusar, però en cap cas és una norma restrictiva i absoluta, és a dir, que no els faci servir en excés no vol dir que no els hagis de fer servir. Al revés, s'han de fer servir, s'han d'anar introduint, s'han d'anar normalitzant els nous termes que van apareixent. Si no, seria el treball dels divulgadors i el treball dels periodistes seria molt decebedor. Si no incorporen els termes nous, doncs no estaríem fent bé aquesta tasca de divulgació. Per tant,
fer-los servir d'una manera mesurada, introduir-los quan sigui necessari i la norma més important, i aquesta seria la clau del tema, quan apareixen per primera vegada en un text, introduir-los de forma correcta i explicar-los de forma correcta, esmerçant els recursos que siguin necessaris per que quedin ben definits i s'entenguin. I si cal fer esforços de divulgació amb aquest tipus de, amb aquest tipus d'exemples que he posat abans, amb la tècnica de la literatura, doncs no hi ha cap problema amb fer-ho, però cal que els tecnicismes, quan apareguin per primera vegada, es facin, s'aclareixin amb aquestes tècniques de la divulgació que abans he dit. Bé, ara tenim un dels grans clàssics de la història de la divulgació, que és la molècula d'ADN. La molècula d'ADN estava descoberta des de molt abans, però el 1953 es produeix un fet capdalt, que és que els investigadors Watson i Crick aconsegueixen establir l'estructura de l'ADN. A partir del descobriment de l'estructura de l'ADN en forma de doble hèlix, la famosa doble hèlix, la ciència mundial viu una revolució. Es podria dir que abans del 1953 el tema preferent era la física, recordeu la bomba atòmica, l'energia nuclear, com a tema fonamental de la física. Eren temes de física abans del 1953 els que dominaven la ciència de frontera, la ciència que estava més en l'avantguarda. I, en canvi, a partir de 1953, fins i tot molts d'aquests físics donen el salt cap a la biologia perquè veuen que la biologia molecular serà el futur i aquesta estructura revolucionària de l'ADN com a doble hèlix és un fet clau. Bé, un terme com ADN és un terme, i estem parlant avui molta estona de terminologia, un terme molt difícil d'aquí a res, perquè estem parlant de l'àcid desoxiribonucleic. Com podeu imaginar que això entri com un terme popular, i ara m'agrada fer servir la paraula popular, és una tasca molt difícil. La hipòtesi que des del grup de recerca, ho hem treballat en articles i hem consultat diversos fonts, experts, etc., és que l'ADN ha aconseguit aquesta popularitat i que pràcticament tens la paraula ADN a tot arreu, l'ADN del Barça, a Telecinco tothom parla de l'ADN, s'ha fet les proves de l'ADN, no se les ha fet, és el pare, no és el pare. Tota aquesta popularització agafada en pocs anys, la hipòtesi principal que nosaltres fem servir és que ha estat gràcies a que s'ha fet una molt bona divulgació. Fins i tot ja en els articles inicials de Watson i Crick eren articles científics, però eren articles amb una força del discurs divulgatiu molt. I aquí tinc uns exemples de les metàfores de l'ADN. Com veieu, en aquestes dues fotografies amb models atòmics, això és difícil de comunicar, això és un trencaclosques, i com s'ha aconseguit, quines metàfores clàssiques de l'ADN han aconseguit que ara tothom sàpiga com, què és l'ADN i, d'alguna manera, per què serveix, quines funcions. Han estat moltes les metàfores, ADN com a base de dades, ADN com a informació en si mateixa, l'ADN com a llibre d'instruccions, com un motlle, com un codi, com un text, com un llibre, com un arxiu, com un plànol, com un codi de barres. Ha estat realment un gran desplegament de metàfores que han ajudat a aquesta divulgació. Una de les quals, simple i no tan coneguda, que a mi m'agrada explicar, és l'ADN entès com una escala de mà. Una escala de mà de les més senzilles, de les que tothom té a casa per pujar a canviar una bombeta o per qualsevol cosa similar. Quin avantatge té convertir l'ADN en una escala de mà? L'avantatge que té és que et permet explicar un dels secrets de la vida, com es replica l'ADN, com podem aconseguir des d'una sola escala
aconseguir-ne dues. I aquest és el mecanisme pel qual es repliquen les cèl·lules i podem explicar el secret de la vida. Per això, quan el 1953 Watson i Crick descobreixen l'estructura de doble hèlix, ho celebren el Pap Eagle de Cambridge amb la frase «Avui hi ha cervesa per tots perquè hem descobert el secret de la vida». I gràcies a aquestes recerques estem ara en aquesta etapa de la ciència dominada per la biotecnologia i dominada pels biòlegs i per la biologia molecular. Ha estat aclaparador el domini. Bé, en aquesta diapositiva doncs, es pot incidir, fins i tot en una escola, sense entrar en cap tipus de terminologia tècnica de cap mena, en com des d'una sola escala de mà es produeix un procés d'obertura en dos vessants, hi ha una replicació de cada una de les meitats i s'acaben produint les dues columnes, o en aquest cas les dues escales. Bé, un altre problema que tenim amb els termes quan fem divulgació és el que anomenem la tècnica de la divulgació subliminal. Quin és el problema i quina és la solució? El problema és que tenim una dificultat afegida quan el públic veu la paraula ciència. Si tu en un diari dones una notícia i no surt ciència en el titular, està demostrat que la gent té més interès i llegeix menys. I això és perquè hi ha una certa aversió al concepte ciència. La gent ho veu un món llunyà, un món incomprensible i un món on no disfrutarà llegint aquell text, no el gaudirà, si voleu ho diem en termes més col·loquials, ho passarà malament llegint aquell text. Llavors, com que aquesta paraula espanta, com va observar Franklin, també ho podem generalitzar i la majoria de conceptes científics fan el mateix efecte d'espantar. Per tant, la tècnica de la divulgació subliminal consisteix en presentar el text de tal manera que el lector no percebi que la peça és de ciència. És a dir, que els estímuls científics siguin prou febles o massa febles perquè puguin ser advertits en un primer moment. És a dir, que no se n'adoni que li estem donant ciència, però evidentment nosaltres estem fent divulgació i quan el lector acaba la lectura arribem a l'objectiu. Però hem evitat que ens marxi, perquè com sabeu, en els mitjans de comunicació les coses passen ràpid i aquests primers minuts, aquests primers segons de llegir un titular, de tenir el primer impacte, són fonamentals per decidir si continua aquest lector amb el text o no continua. En un llibre també pot passar, perquè tenim molts exemples. No? La primera frase en la literatura, fonamental, però una bona novel·la, ha de començar amb una bona primera frase i es pot enganxar des de la primera ratlla, des de la primera plana. Això passa a tot arreu. Però en periodisme és especialment clau perquè els textos són curts i l'oferta és molt gran i molt competitiva. Bé, per explicar, per exemple, una descoberta, que és que en les aigües del Río Tinto de Huelva, Andalusia, és un riu aquest molt contaminat. És un riu, perquè us feu una idea, un riu totalment metal·litzat, per dir-ho així, ho heu d'imaginar, aigües vermelloses, de ferro, unes condicions molt poc favorables per la vida. Doncs en aquest entorn tan complicat, uns científics descobreixen en un moment donat cèl·lules eucariotes, d'acord? Que es considera una forma de vida complexa respecte a altres formes, altres tipus de cèl·lules. La cèl·lula eucariota seria la cèl·lula complicada, complexa, i és un terme que hem d'introduir. Tenim un exemple del diari ABC. El diari ABC va titular així: «Hallada en el Río Tinto de Huelva una cèl·lula de tipus eucariota». Clar, quants lectors no avesats van passar plana en llegir la paraula eucariota? Que no només no està explicada en el titular, sinó que hi apareix d'una forma descontextualitzada.
Veiem un exemple del diari El País, d'un autor que ja he treballat en diverses ocasions, en la meva tesi doctoral, per exemple, que teniu referenciada aquí a baix i que va llegir-se a la Pompeu Fabra l'any 2006. En aquesta tesi doctoral vam estudiar les tècniques de divulgació del periodista Javier Sampedro, que precisament havia treballat abans en ciències de la vida, en laboratoris molt prestigiosos del Regne Unit, i en aquest text, fixeu-vos, és el mateix tema, és la cèl·lula eucariota, fixeu-vos quina presentació tan diferent. El monstruo del río Tinto. Una presentació que algú podria dir sensacionalista, bé, és una exageració convertint en un cert mitològic una cèl·lula eucariota. I el subtítol ho aclareix de seguida. La vieja cuenca minera de Huelva revela una desconcertante diversidad de especies adaptadas a condiciones extremas. D'aquesta manera, amb aquest títol, el periodista Sampedro remet a un ésser fabulós de característiques contràries a l'ordre natural que desperta un interès indubtable i quan tu llegeixes el text, evidentment, el text és un text de la màxima qualitat científica, de la màxima qualitat de divulgació i del màxim rigor. Simplement s'ha fet una presentació atractiva amb aquesta tècnica de la divulgació subliminal. Un altre exemple de divulgació subliminar que em sembla interessant. Científicos estadounidenses descubren la capacitat de les abejas per detectar la substància explosiva, i ara prepara't, trinitroresorcinato de plomo. La història aquesta és ben senzilla, resulta que les abelles tenen una capacitat molt gran per olfactiva i llavors poden detectar tot tipus de que poden detectar droga, poden detectar explosius, per tant, si les entrenes oportunament, poden fer un servei en termes policials, militars, de recerca. El títol aquí proposat va ser El Pentágono militaritza a les abejas, amb una personalització molt clara, amb una visió metafòrica de la situació i amb un subtítol informatiu que de seguida ho aclareix. Militares americanos entrenan a estos insectos para detectar explosivos, ya no cal dir el trinitro no sé què, gràcies a su asombrosa capacitat olfativa. Fixeu-vos també l'ús d'aquest asombrosa capacitat olfativa, amb aquest èmfasi, amb l'adjectivació asombrosa. Bé, doncs, evidentment, tenim dades de com es, que si es presenten els textos amb aquestes formes, el lector ho rep millor i el procés divulgatiu pot ser molt més satisfactori. Una altra tècnica és la novel·la de misteri, en el sentit de presentar amb un cert misteri els termes que anem introduint, i aquí vull recordar la frase de Richard Dawkins, autor del gen egoista, que deia, durante mucho tiempo he sentido que la biología debería ser tan emocionante como una novela de misterio, ya que la biología es exactamente una novela de misterio. Bé, i ara anem a la part periodística, perquè vull ajustar-me als temps, i ara em toca ja canviar d'àmbit, i anem a la part periodística. Jo vull fer unes reflexions prèvies de tot el que ha passat amb la Covid-19 i després projectaré unes diapositives amb fotografies que crec que poden ser interessants. Hi ha hagut un gran desconcert científic, això és comú a totes les crisis pandèmiques o epidèmiques que hem viscut anteriorment. Desconcert que es manifesta amb l'OMS, aquesta vegada funciona tant, però en altres crisis està donant un missatge molt contradictori. Hi ha un desconcert també polític, molt visible en aquesta crisi, que és la que més. De les anteriors. Quan dic les anteriors, ara veureu a quines ens refereixen. I hi ha hagut també un desconcert periodístic que també ho vull analitzar. Vull fer unes consideracions sobre les rutines periodístiques que molta gent les entén, però molta gent no ho acaba d'entendre. Llavors, jo crec que és bo que entenguem una mica com treballem els periodistes. Un científic treballa a un any vist, que la vacuna s'ha fet en un any.
i ha estat un procés rècord, a vegades serien 10 anys, 5 anys. Comparar el procés de treball d'un periodista amb un científic o amb la persona que escriu un llibre o amb, per exemple, posar altres en terminologia que heu introduït termes i pensar en el diccionari si aquesta paraula la posem, la traiem. No treballeu amb un dia per l'altre, el periodista. El periodista treballa d'un dia per l'altre amb una situació de màxim estrès, amb una situació que el diari d'avui de malla no val. La feina intel·lectual que hi ha en un diari col·lectiva és molt gran i l'endemà es fa servir doncs, per embolicar una cosa que va a la brossa, per fregar a les cases, per netejar els vidres. Crec que això s'ha de tenir en compte. És una feina contrarrellotge, es generen errors. La gent diu, he vist una falta d'ortografia a l'avantguàrdia. Clar, he vist una falta d'ortografia a l'avantguàrdia. Saps que els textos van acabar a les 12 de la nit, que la notícia va entrar a les 11 i 10, i que això ho ha revisat una persona que en aquell moment havia de repassar 30 coses, i això a les 6 del matí està al Puigcerdà i a la Vall d'Aran. Llavors, jo també he vist falta d'ortografia com tots en llibres. Clar, crec que és diferent, no? Comparar una falta d'ortografia en un llibre que en un diari. Això no n'hi hauria d'haver cap dels dos, però bé que es generen errors, doncs expliquem els errors per què es generen. Bé, els quatre principis de la professió, que crec que són amb els que ens hem de quedar per fer un petit resum. Principi de veritat, és a dir, aspirar a la veritat. Ja sabem que és molt difícil el concepte de veritat, a vegades canviem-lo per veracitat, en el sentit de que de forma diligent i de forma honesta per obtenir aquesta veritat o apropar-nos-hi. El concepte de llibertat, el concepte de justícia i el concepte que modernament és més important, el de responsabilitat. Quina responsabilitat tenim amb les coses que fem els periodistes. I això està recollit en codis deontològics, això està recollit també en llibres d'ètica. Aquestes són les eines per treballar i després es generen disfuncions que ara vull analitzar. Hi ha coses que es fan molt bé, però hi ha disfuncions. La praxi periodística en aquesta crisi, jo vull centrar-me en aquest punt. Ho veurem d'una forma, fotografies d'una forma mena, la sobreinformació, l'alarmisme o sensacionalisme, a vegades podem fer per diferent camí. El discurs de la por establert per l'investigador nord-americà, el Teide, en diversos llibres, sobretot el de 2002. La politització de la informació i després tot l'aspecte de desinformació, fake news o pseudociència. Bé, sobre la sobreinformació, jo crec que hi ha hagut un excés d'informació. Les dades són que s'ha parlat moltíssim d'aquest tema, no hi ha d'haver dubte, però també us convido a un debat. Convido a un debat. Què hagués passat si en una crisi tan gran com aquesta els periodistes decideixen de cop que ens donarem la informació justificada, ho fem menys? Hi hagués estat una crítica molt gran també, no? Si resulta que l'Atlètic de Madrid guanya la Lliga i són 30 pàgines, tenim una crisi que està en joc la salut de la gent, els negocis de la gent, hi ha una pila de mort, molts dubtes sobre com afrontar-ho, sobre com divulgar-ho. Hem de donar un pas enrere. Jo penso, i això és una opinió més personal, que hem de traslladar també una mica la responsabilitat als ciutadans. És a dir, si poses el 324 a 24 hores, torna tot. És a dir, hi ha un concepte interessant, que és la dieta informativa, igual que hi ha la dieta... si tens les botigues de productes no saludables obertes tot el dia, pots escollir comprant cada dia. Llavors, hi ha un concepte que el que falta aquí és educació mediàtica, i si la gent té una educació mediàtica, doncs ha de saber que en una crisi així, doncs en què vegis un telenotícies al dia, el de la nit, per exemple, i en mitja hora ho tens llest. Ara, si tu et dediques, que surts de casa i et vas a desconnectar, vas a comprar-te 3 diaris i et passa la tarda llegint 3 diaris, clar, de qui és la culpa?
la persona que compra el diari aquell no sabem si és una persona que ve intoxicada o ve sana i només vol tenir una idea. És difícil establir això. Sobre alarmisme i sensacionalisme ho veurem en diferents portades que poso a continuació. Per exemple, aquí tenim un treball del Periódico de Catalunya, l'Escola del Virus. A veure, hi ha una norma molt clara, no s'ha de treballar amb menor. No s'ha de treballar amb menor en fotografies, encara que els pares hagin signat. Aquests nens no tenen per què sortir. En una portada amb un titular, l'Escola del Virus. Què és l'Escola del Virus? D'alguna manera, algú pot interpretar, assenyala com que aquesta és l'escola, no sé, on hi ha hagut tres nens morts o qualsevol cosa que puguis imaginar. Aquests nens no tenen 18 anys per firmar un consentiment de dir jo vull sortir d'una portada. Llavors, aquest tipus de praxis són les que alimenten que després diguem que estem fent sensacionalisme, que estem fent alarmisme. Aquí tenim a la famosa Ayuso, presidenta de la Comunitat de Madrid, en una imatge vestida de negre, fixeu-vos els ulls, fixeu-vos la cara, fixeu-vos els braços, les mans, la posició, amb un titular que ja és el de menys. Hay que dar el primer paso cada setmana. Cierra el negoci. Una imatge dramàtica. M'he molestat en buscar un exemple de la Verge del Dolor. I si us hi fixeu, és que és que està amb la cara, sempre. He dit que és home, però el tema, però fixeu-vos en la solució, fixeu-vos en el color del vestit, fixeu-vos en les mans, fixeu-vos en el rostre. Realment, diari El Mundo té moltes fotografies, eh? I té moltes maneres d'enfocar aquest tema i aquest tema, aquesta manera d'enfocar la informació. Per una banda, de polititzar un tema tan greu, per una altra, de crear un... Sí, cadascú que ho fiqui això com que li convenia. Aquesta fotografia en portada també del Periódico de Catalunya, Esperanza y miedo en la UCI, clar, la paraula aquí, miedo en la UCI, amb una foto. Home, només faltaria, efectivament, no es veu la cara de la persona, no es veu la cara de la persona, només faltaria. Però aquesta imatge aporta significativament alguna cosa. És molt dubtós veure que això aporti alguna cosa, sobretot enfocar-ho en la paraula por, com la paraula central, en particular. Bé, aquí tinc un exemple de la grip A, perquè veieu que això ha anat passant. Ara la gent ha despertat amb el Covid-19, però en el 2009 teníem la grip A. La grip A, fixeu-vos, l'OMS assusta al evocar la mortífera gripe espanyola del 18. Titular, tota pàgina. Hi ha un tema que després no va ser, perquè això és tot com Caperucita i el Lobo. Que ve el lobo, que ve el lobo, que ve el lobo, i al final el llop ha arribat, però quan menys s'esperava. Però que la crisi de la gripa no va ser tan greu. Va ser important, però no va ser tan greu. Aquí tenim una roda de premsa del comitè tècnic distribuïda per Moncloa. La foto està distribuïda per Moncloa. Jo vull insistir. Fixeu-vos la futura. Tres militars, guàrdies civils o policies, el que siguin, un especialista tècnic en ciència, els militars flanquejant aquest especialista. Fixeu-vos la mirada del final de tot, la mirada del final de tot, supervisant què es dirà aquí. Arriba el torn de la policia i com que està tothom confiant no passa res. Bueno, que s'ha robat una gallina, no sé on. Hem trobat una persona robant una gallina a l'hora del confinament. Molt bé. Va ser un espectacle típic de quan es polititzen, i en aquest cas seria militaritzen informacions que són estrictament de ciència. I en els estudis que hem fet
i que s'han fet internacionalment, sempre hem anat en la mateixa línia. Els espectadors, els lectors, volen informació de qualitat que li vingui de part dels científics. No volen informació ni dels policies ni dels polítics, no volen polititzar aquests temes. Però això no es fa, i no es fa si estan els periodistes tancats a casa que no poden anar a fer fotos. El país rep aquesta foto de la Moncloa. On està la llibertat periodística de poder anar tu i fer la foto que vulguis? No, tu distribueixen aquesta foto de la Moncloa. Segurament també distribueixen altres fotos. Aquí hi ha una claríssima intencionalitat. Bé, aquí tenim una altra foto diferent. Aquí vull obrir una altra reflexió. Aquí està en joc la responsabilitat social. Quina responsabilitat social tenim quan oferim una foto com aquesta, que és cerca d'una decena de vehicles militares cruzaron la ciutat de Bergamo, en Itàlia, com sabeu, un dels epicentres d'aquesta tragèdia de la Covid-19, per a trasladar 65 ataúdes a hornos crematoris. Bé, és una foto que combina moltes de les idees que entran. Hi ha una manera de veure-la que és dir aquestes fotos colpeixen i aquestes fotos ens ajuden a conscienciar la gent. Aquest és un debat i aquesta foto la va publicar un mitjà molt important, com la BBC, en la versió digital, de la seva pàgina digital. I aquí aquesta ofereix més dubte, perquè aquí hi ha una militarització, però també hi ha una descripció d'una situació límit que segurament, jo crec que és una de les fotos més impactants de la idea. Això va canviar moltes maneres de pensar de moltes coses. La gent que anava dient, això el virus és una tonteria, això s'inventen, això no existeix, negacionistes. Aquestes fotos ajuden. Per tant, el meu plantejament sobre aquesta foto no seria tan radical com les anteriors, i aquí vull deixar obert el debat, perquè és una foto que descriu un gran problema, que és que no donen abast les funeràries de la ciutat de Bergamo, i és un avís que pot passar en altres llocs i que ens prenguem de forma seriosa aquest problema. Llavors, vull obrir un debat perquè aquí les coses potser no estan bé. Aquí tenim una de la gripà que va ser mítica durant el 2009. Miedo en toda Europa ante el avance de la gripe porcina. Després parlaré de porcina, també. I sobre terminologia, de tot el que hem anat veient, vull fer alguna reflexió. A veure, hi ha hagut un aprenentatge continuat, que l'hem fet tots, hem anat a fer, Covid-19, hem de dir després, bé, com ho escriurem, hem de dir així, hem vacilat una mica, majúscula, minúscula, d'acord, masculí, femení, bé, si ens referim al virus, si ens referim a la malaltia, aplicarem masculí, femení, hem anat a fer. Hem entès que el coronavirus és un concepte més ampli i que, per tant, es pot fer servir com a sinònim, però no és exactament el mateix, perquè hi ha molts virus. Hem entès també la diferència entre pandèmia i epidèmia, que en altres crisis no havia quedat clara i crec que s'ha popularitzat molt. I aquí vull parlar del terme PCR, la reacció en cadena de la polimerasa. Jo aquí sí que crec que és un fracàs total. Tothom entén que és un PCR, més o menys, però en profunditat la gent no entén que és un PCR. És a dir, quina tècnica i en què consisteix? Ni idea. Ni idea. Per tant, el mateix va passar a l'ADN 1953. Doncs jo vull veure si aquesta explosió de divulgació de l'ADN es produirà amb el terme PCR i d'aquí uns anys serà tan conegut com ADN, perquè és un terme és similar, és el mateix camp de treball, a més. Els dos són aspectes de la biologia molecular. I dintre del PCR també es barreja el terme ADN. És a dir, que tinc curiositat, i com a tema de futur, de veure què passarà amb això del PCR, perquè de moment anem molt malament. La meva opinió és que anem molt malament. La difusió que s'ha fet
del PCR és utilitzat com un darrere l'altre, però sense explicar-lo bé. Serà complexa, bé, que no era complexa l'ADN, si ho hem fet, no? Penso que aquí, en aquest terme de terminologia, en aquesta qüestió terminològica del PCR, penso que queda molt camí. Els criteris han estat canviant, això és normal, en els altres criteris havia passat, hi ha hagut vacilacions, com he dit, i una norma general per a aquest tipus de malalties és sempre evitar noms de països o de llocs, també evitar noms d'animals, perquè perjudiquen a tot un sector, els animals en si, però també les persones que estan treballant en un sector econòmic, com és la ramaderia. Penseu que la grip A, fins que va arribar a dir-se grip A, el que hem de veure, es va dir grip porcina durant molt de temps. La gent que tenia empreses porcines deien, per favor, que no pot ser, sisplau, busqueu el terme, però no perjudiqueu el col·lectiu. Però penseu que abans s'havia dit grip mexicana perquè va néixer a Mèxic. O va semblar que havia nascut a Mèxic i, clar, què va passar? Els mexicans es van queixar. Van dir, bueno, hem de estigmatitzar algun país amb el nom d'una malaltia? Perquè els primers casos van ser a Mèxic. Bueno, el desconcert del nom de la gripa va arribar a un punt que llavors van dir, i si li posem grip? No va. I durant un temps va córrer el terme grip, no va formar. No calia ser molt llest per veure que la següent que hi hagués, quina era la nova i quina era la vella. La Primera Guerra Mundial va acabar el 1918 amb 9 milions de morts. La grip espanyola d'aquell mateix any va acabar amb la vida de més de 40 milions de persones. Poso aquest exemple només d'excusa per parlar de la paraula grip espanyola. En aquella època no es mirava això. Però el terme grip espanyola és igual de desafortunat, però ha quedat sedimentat i és un terme que és pràcticament inevitable si t'hi refereixes. I a més s'ha descobert que Espanya va ser un país molt afectat, com ara pot haver estat Itàlia, però que no va néixer a Espanya. És a dir, que a sobre, no, a sobre hi ha un error científic de base en la nomenclatura, en el nom. I, clar, aquí fixeu-vos que també hi ha hagut molt de joc polític amb el terme el virus xinès, el virus de la Xina. Donald Trump, a tots els discursos, ficava 3-4 vegades aquest problema que ve de Xina, aquest virus xinès, el virus xinès, el virus xinès. Va fer servir més vegades la paraula virus xinès que la paraula COVID-19 o que la paraula COVID-19. Amb una clara intenció política. En els termes, per exemple, la grip aviària, que també va ocupar molt de temps en el 2006, 2005, 2006, 2008, va durar bastant. Bueno, també la van anomenar la grip dels pollastres, la grip asiàtica, clar. Tota aquesta nomenclatura presenta problemes, no? Els pollastres d'Ugaridén. Asiàtica, també. Quin nom ha quedat? Ha quedat el nom de grip aviària i bé, potser és la millor solució, però és el nom. I ja per últim, em vull referir a la qüestió de la desinformació, ja estic acabant perquè estic fora de temps, perdoneu-me. Hi ha hagut molta desinformació i molta pseudociència. Tot i així, els mitjans de qualitat han sabut aturar aquesta desinformació en comparació a les xarxes socials. De totes les mentides, fakes, històries inventades, només el 4%, en dades que tenim, només el 4% han circulat per mitjans convencionals. En els de qualitat, pràcticament el 0%. Però bé, mitjans convencionals, en general periodístics o crítics, un 4%. A la resta, el 96% ha circulat per WhatsApp, que ha estat la reina de la desinformació, per Twitter, per Instagram, per Facebook, per webs dubtoses que corren pel ciberespai. Per tant, compte perquè aquesta crisi ha tornat a posar en primer pla els periodistes. És a dir, aquí hi havia a Catalunya un conegut periodista a principis de segle que deia jo no em crec cap notícia fins que no l'hagi llegida al Times de Londres.
i s'esperava rebre el Times de Londres, que li arribava un o dos dies després, i llavors la confirma. Doncs jo penso que el boom del periodisme ciutadà, tothom és periodista. He fet una foto, aquí tens la prova, això, i aquí vaig ser jo, aquí ho tens. En aquesta crisi ha quedat demostrat que hem de confiar en els especialistes, en els periodistes especialitzats en ciència. I jo torno a la idea. Jo, si una notícia la veig llegida en un mitjà de qualitat, començo a creure. Segueixo tenint dubtes, però començo a creure. A vegades no és un problema tant de ser de ciència, sinó és de mala ciència. És a dir, si tu tens a les mans un mal estudi que no està ben fet, ja no és un problema pseudocientífic, és que t'han marcat el gol i, aquí, i com en tot, com en la terminologia, hi haurà bons especialistes i dolents, doncs amb la ciència igual. I després una última cosa pel debat també, el terme pseudociència. Jo proposo que es canviï per falsa ciència, no sé si em dió o junt, falsa ciència, com dictamini l'Institut d'Estudis Catalans, quan faci el diccionari, la proposta és la següent. La paraula pseudociència, la gent l'entén com que pseudo vol dir quan. I quan la gent li diu que, que això és pseudocientífic, la gent es pensa que és quasi científic. Quan en realitat pseudo, com tots sabeu, vol dir fals. Per tant, una cosa que és falsa ciència és molt perillós que en l'imaginari col·lectiu prengui la connotació de quasi ciència, perquè el canvi és molt gran. Bé, volia acabar amb aquesta reflexió i amb una diapositiva que no tinc temps d'explicar dels treballs que estem fent en el GREC, a l'Observatori, el GREC és el grup de ciència, grup de recerca en ciència en comunicació científica de la Pompeu Fabra, l'Observatori de la Comunicació Científica, que des dels anys 90 està al Departament de Comunicació, i aquí alguns treballs en revistes com Comunitar, en Public Understanding of Science, Professional de la Informació, etc. Només he posat tres exemples per no cansar-vos i repeteixo, ha estat un plaer poder estar aquí amb vosaltres. Disculpeu-me si m'he excedit perquè ja no veig el rellotge ara mateix. I us agraeixo a convidar i estic a la vostra disposició per comentaris i observacions. Moltes gràcies. Passo la paraula en el Francesc Galera, que serà qui organitzarà i farà les preguntes a través del xat. Francesc, si vols començar. Hola, bon dia. Em sentiu? Sí? Perfecte. D'entrada ja tenim algunes interaccions. De fet, una primera és simplement una felicitació per l'excel·lent ponència, literalment es diu això, a la qual jo crec que ens podem afegir tots, que ens has tingut, Sergi, realment amb això, com ben atents al PowerPoint. Una altra interacció que ja hem tingut també al xat, bé, és una reflexió lingüística. M. Piqueras ens diu que és una llàstima que al final s'estiguin posant la forma ADN en comptes de DNA, no? Perquè ens diu que són sigles d'ús internacional i que és la forma recomanada per la Comissió Combinada de la Nomenclatura Bioquímica de la IPAC, no? Recuperant el fil d'aquesta primera intervenció, és obvi que el divulgador científic té un impacte clar en les formes lingüístiques, en els termes, tal com es triïn, no? Tu mateix ens explicaves una mica que tal com és la praxi periodística, per les presses, per la dificultat de vegades de trobar fonts, per la necessitat d'anar de pressa, de vegades hi ha vacil·lacions, no? I que ja es reconeixen diverses formes i que a poc a poc, diguéssim, els propis mitjans periodístics es van corregint, no? Sobre una forma triada inicialment. La pregunta seria aquesta. Quan una d'aquestes formes s'ha detectat que s'ha de corregir, perquè hi ha un ens lingüístic o un ens científic que ens demana la correcció, pot ser que de vegades haguem fet molt tard? És a dir, que el públic ja no entengui la forma nova i que necessiti la forma antiga per seguir bé el fil d'informació? Sí, bé, gràcies per la pregunta, pels comentaris també que m'heu fet. A veure, moltes vegades s'arriba tard, però realment és que fins i tot les fonts amb les que treballem els periodistes ens venen... Clar, si l'OMS està apostant per un nom que fins i tot el periodista veu clar que aquest nom no funciona. I,
el periodista primer ha de respectar també l'OMS. Llavors arriba un moment on algun diari ha de prendre la iniciativa perquè, clar, no hi ha hagut temps que es pronunciïn. Això no va online ni va de dia a dia. Això són coses que es pensen molt a poc en els organismes que pensen els noms. Llavors, els periodistes han de prendre decisions i han de fer alguna cosa. Per tant, efectivament, tens raó. A vegades està a correcuita i moltes vegades són els mateixos mitjans que sé, comença per un de prestigi, com pot ser el New York Times o pot ser el Times de Londres, que decideixen, bueno, no, això no pot ser, deixem de dir grip mexicana això i anem a dir-li grip A o grip H1N1 o el que sigui. És a dir, que a vegades han de liderar els mateixos periodistes i aquest tema no està ben resolt. Hauria d'haver, però igual que hi ha un sistema d'alertes per tsunami que funciona al segon, doncs no costaria tant que hi haguessin uns terminòlegs de guàrdia que prenguessin decisions sobre això i com tu has dit, amb el tema de l'ADN i el DNA, la IUPAC, jo soc químic de professió, de professió d'estudis, no l'he fet mai, però vaig estudiar química, bé, i allà hi ha una gent pensant i et marca un nom i el canvien quan el creuen convenient, doncs igual que hi ha això, es pot buscar que actuïn d'una forma més ràpida per evitar aquesta disfunció. Gràcies. Molt bé, gràcies per la resposta. Continuo llegint algunes altres preguntes que ens han arribat pel xat. Maria Antònia Julià ens diu si respecte a la informació vehiculada per les xarxes socials, ella voldria saber l'opinió del ponent sobre la difusió d'articles científics de revistes especialitzades en obert, justament per les xarxes socials. Això és un altre tema. Això seria utilitzar un canal com és les xarxes socials per difondre un paper, clar, això és una altra cosa totalment diferent. Això, com en tot, hi pot haver bones praxis i males praxis. Que es faci difusió per Twitter, això no hi ha cap problema. El Twitter, en molts aspectes, ha vingut a ajudar-nos. Jo he fet una visió negativa respecte als aspectes concrets de l'alarmisme i dels fake news. Però quan una eina, de fet, efectivament, de les eines que hi ha, Facebook, Instagram, en els estudis que hem fet, la que sembla que té més interès científic i periodístic i per la comunicació és el Twitter. Dintre de tots els defectes, que a vegades, i ara que estem al torn de paraules, ho puc dir clar, a vegades és allò que sembla un bar de borratxos, Twitter, però un Twitter ben canalitzat és una font per arribar als científics més ràpid, per difondre missatges molt ràpids i és realment de les plataformes de les noves xarxes socials la que més interès té des d'un punt de vista de divulgació i de comunicació. I, però, efectivament, a veure, és depèn com la faci servir. El meu punt de vista és que això depèn de com la faci servir. I si fem servir el Twitter per canalitzar bons missatges, doncs benvingut sigui, i per difondre ciència oberta, evidentment, benvingut sigui. Gràcies per la resposta. Tenim un altre petit apunt lingüístic. La Maria Teresa Cabrera recorda que al costat de vulgarització i popularització, aquest fenomen que comentaves, que també hi ha el terme banalització, que ella ens diu que és un galicisme. No? Clar, també entenc que té una certa connotació ja negativa, la banalització, no? Entendre que una cosa és banal es pot entendre malament, no? D'alguna manera, com vulgarització, entenc que seria el mateix cas que ens explicaves, que potser sí. No és la forma preferida. Sí, té una connotació negativa com a banal, entès com una cosa així menor, i efectivament també es podria afegir com a possible terme disseminació. Disseminació del coneixement també s'ha fet servir bastant, però no és la paraula. No, disseminació no seria la preferida i la més estàndard. Una nova pregunta també de la Teresa Cabré, que ens diu si no creu, Sergi, que de vegades poden fer-se contradictoris el desig de treure lectors i la cientificitat dels continguts. Sí. No, és una molt bona pregunta. Gràcies, Teresa. És un compromís, és una situació de compromís. Hi ha d'haver un equilibri entre les dues coses. Però jo, com a especialista,
he revisat molts textos, m'atreveixo a assegurar que es pot fer molt. És a dir, això es pot fer molt bé, combinant aquest intent de treure els lectors amb que la qualitat sigui totalment rigorosa. Tu llegeixes El monstre del Rio Tinto de dalt a baix, aquí només hem vist el títol, i el tractament científic és excel·lent. Llavors, és com tota l'escola. Hi haurà exemples fatals en el sentit contrari. És a dir, textos que estan fets per atreure el lector i per dintre l'única cosa que hi ha és informació de molt mala qualitat. Això és un risc, però penso que no. És un risc com tants riscos hi ha, no? Com hi ha riscos que aquest, el de l'ABC que titula per fer-ho l'eucariota, quin garantitza que el contingut de dintre sigui més científic i de més qualitat? No, tampoc. En tot cas, és hem de posar la lupa en el periodista que ho fa o la periodista que ho fa. És la persona que en el seu enfoc pren una sèrie de decisions crítiques i llavors valorem el producte en global de com ha quedat. A nivell de titulació, a nivell de atrapar el lector, fer la divulgació subliminal o no fer-la, perquè a vegades no cal fer-la. És a dir, que és un risc que tenim, però es pot arribar a un equilibri, hi ha un compromís i això pot funcionar, i hi ha molts exemples de que funciona molt bé. No, veig que realment és una preocupació, perquè tenim un altre comentari, com de l'Ester Bonet, que crec que existeix una mica també en aquesta línia, no? Que deia que en aquest procés de recontextualització, que si no és perillós, bé, feia servir la paraula perillós, divulgar, que en el moment de divulgar es perdin matisos importants sobre la gestió de la pandèmia. Que entenc que és una mica el mateix que ens deia ens preguntava la Teresa, no? I que ara ja ens ha respost, no? Que realment tot s'ha de fer, s'ha de poder fer prou bé, tot d'alguna manera, no? Perquè tot funcioni. Sí, a veure, és un procés molt delicat i com tota recontextualització, facis el que facis, serà molt discutit i molt discutible. Llavors, és que simplement qüestió de confiar en que els periodistes i les periodistes són de qualitat, tenen coneixements en ciència, dominen del tema, han consultat fonts, expertes, han fet entrevistes prèvies amb experts. Tot això dona, us puc assegurar que tot això dona una garantia molt gran de que un periodista o una periodista que treballa en aquestes condicions pugui fer aquest procés de recontextualització molt bé. Ara, si això li cau a mans d'una persona que acaba de començar, no en sap, o que no té ni idea, que ahir estava esport, això passa molt, en la política també passa, el que està a agricultura, quan demà està a defensa. Això passa també al diari. Un periodista d'esport el passa a ciència. Si passa això, que no hauria de passar, doncs què et pots esperar? Estem ja en un terreny individual de com treballa cada periodista i la formació que tingui, i això és una llarga tasca, la formació dels periodistes científics, sobre la qual també investiguem en el nostre grup, i però queda fora del tema d'avui i no vull allargar-me sobre això. Gràcies. Sí, sí. Però sembla que hi ha esperança, un comentari també molt positiu de la Mercè Pequera, ens diu que la premsa que realment pot contribuir a corregir la terminologia, no? I ella ens recorda que abans tothom deia flora intestinal i que ara és un terme que ha quedat obsolet, que ja es va reconant, i que a poc es va introduir també a la premsa el terme microbiota, no? Que realment també té aquesta funció, no? Que també hi ha periodistes que han deixat de referir-se al sistema immune o a les malalties autoimmunes i que realment fan servir la forma correcta, sistema immunitari, malalties immunitàries, amb l'adjectiu correcte, d'alguna manera, tot i que l'altra forma era molt popular o molt més coneguda, no? Que, o sigui, obrir també la porta en això, no? En assegurar que sí, que també serveix la premsa per corregir la terminologia. Sí, és una tasca col·lectiva. És una tasca col·lectiva. És molt important la feina que feu vosaltres, dedicar-vos als termes, a la terminologia. És molt important la tasca de les organitzacions científiques que ens han de donar consignes clares, idees clares, i és molt important la tasca dels periodistes, però és un treball col·lectiu, això afecta la formació, jo abans ho he explicat. Si a la gent li dones uns bons coneixements de ciència és fonamental, però després hi ha l'educació mediàtica,
Com és que no hi ha una assignatura a les escoles d'educació mediàtica quan són unes persones, són uns nens i nenes que estaran des dels 8 anys, no sé jo, a quina edat se'ls dona el mòbil, la tablet, la pantalla, tot aquest consum, ocuparà més hores que dormir. Ocuparà més hores que dormir, més de 8 hores al dia segurament estaran en contacte amb tots aquests mitjans i no hi ha una assignatura de cultura i educació mediàtica. Una vella reivindicació de, per exemple, l'investigador Ferrer, de la Pompeu Fabra, en diferents àmbits, des del CAC també s'ha insistit en això. Clar, si no dones eines, és molt difícil. Has de donar eines perquè la gent sàpiga distingir també, no? Que és el mateix el que hi ha en un informatiu de Telecinco o un informatiu de TV3. És el mateix el diari gratuït, ara em sembla que en queda un només, no? Un diari que has de pagar 2 euros o una subscripció de 5 euros al mes perquè no sé què, i que hi ha uns periodistes que estan cobrant per fer això d'una forma... Si tu no... Jo em trobo a la universitat. He llegit a no sé on. A la premsa, diu, la premsa qui és? Cada mitjà és diferent, clar. Hi ha una gran confusió perquè falta el que seria l'alfabetització mèdica. Sí, no, realment. Esther, tenim temps per una última pregunta? O potser jo crec que no. Jo crec que ja hauríem de plegar perquè necessitem fer una petita pausa. Si us sembla bé, moltes gràcies de nou, Sergi. Ens aturaríem ara 10 minuts per poder preparar la taula rodona i, per tant, ens trobem a les 11:40 aquí a Zoom. Els panelistes ens quedem per organitzar-nos. Per tant, els participants us convoquem d'aquí 10 minuts. Fins ara. Bé, bon matí. Continuem la jornada de l'Escaterm amb la taula rodona, en aquesta segona part, amb una taula rodona que hem titulat La Covid-19 revulsiu per replantejar-se el paper de la terminologia en la comunicació especialitzada a la població. I per parlar sobre aquest tema hem convidat a la Maria Antònia Julià, que és la cap de projectes de l'àmbit biomèdic del Termcat, a l'Elisabet Garcia, que és la gerent de l'Àrea de Ciutadania, Innovació i Usuari del Servei Català de la Salut, el Gabriel Heras, que és metge especialista en medicina intensiva i director del projecte UCI, i la Núria Comas, assessora lingüística de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Per tant, d'agilitar la taula i fer-la més dinàmica, doncs cada un dels ponents intervindrà uns 10-12 minuts, i després tindrem un debat al final. Deixarem una bona estona per poder debatre sobre el que ells han plantejat i ho farem també a través del xat i serà també Francesc Galera qui ens dinamitzarà el xat. Seguint amb aquesta idea de la dinamicitat, presentaré els 4 convidats al principi per després només donar-los la paraula. Maria Antònia Julià és doctora en Biologia per la Universitat de Barcelona i ha cursat un postgrau en Comunicació Digital a la Universitat Pompeu Fabra. Ella s'ha dedicat professionalment a la llengua catalana i a la terminologia de l'àmbit de la ciència, en concret també de l'àrea de la biologia i de la medicina. Treballa des del 2002 en el Centre de Terminologia Termcat com a coordinadora justament dels projectes terminològics de Ciències de la Vida i de la Salut. A part de ser coautora d'alguns dels seus diccionaris, com per exemple el del nom de les plantes. D'altra banda, també tindrem a la taula l'Elisabet Garcia, que ha estat sempre lligada al món de la publicitat i del màrqueting. Es va iniciar ara fa més de 25 anys en el món editorial, des del sector de la publicitat en determinades agències del món privat, per exemple, la multinacional Grey, en la qual hi va treballar 11 anys. Però després va ser nomenada directora de serveis publicitaris de l'Ajuntament de Barcelona, on des de fa 4 anys
és la responsable de les campanyes de publicitat i de la contractació dels mitjans. Una altra cosa que és important és que el 2019 ella ocuparà el càrrec de gerent d'innovació de l'àrea de la ciutadania, innovació i usuari, i des d'aquest càrrec doncs serà la responsable de la publicitat, del màrqueting i de la transformació digital en el Servei Català de la Salut. Gabriel Heras, que és el tercer panelista d'aquesta taula, quan li vaig demanar com el volia que el presentés, em va dir que li agradava que el presentés com una persona normal amb una bona idea. I jo penso que en aquest context en què ens trobem, de persona normal gens ni mica, perquè ha estat doncs, una persona a primera línia, excepcional, i a més crucial, i que sí que ha tingut una bona idea o més d'una, perquè ell és el creador i el director del projecte UCIAMAC, que és el projecte internacional d'investigació per la humanització de l'assistència sanitària. És també el cap del servei de la Unitat de Gestió Clínica de Medicina Intensiva de l'Hospital Comarcal Santa Anna de Motril, a Granada, en aquests moments, i el director del Comitè d'Humanització de la Federació Panamericana e Ibèrica de Medicina Crítica i Teràpia Intensiva. A part, també dirigeix un màster en humanització a la Universitat de Barcelona. És escriptor d'un llibre que a mi em va impactar moltíssim, que és En primera línia, un testimoni de la crisi del coronavirus, que va sorgir molt al principi, que explica molt al principi de com van viure des dels hospitals la pandèmia. Finalment, a la taula tindrem a Núria Comas, que és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona i que, a part de treballar i de fer pràctiques al Termcat i a Catalunya Ràdio, es va incorporar l'any 95 a la Televisió de Catalunya tenint diverses responsabilitats. Primer, a la Comissió de Seguiment de la Producció. Després, durant 14 anys, va ser responsable de l'assessorament lingüístic de telesèries, de dramàtics, que en diuen a TV3, com Laberint d'Obres, d'Ombres o El Cor de la Ciutat, però des del 2014 es va incorporar als serveis informatius de TV3, on ara mateix és la responsable de l'assessorament lingüístic de programes com, per exemple, Els Matins o Els Telenotícies, Comarques i Migdia. A part que ha impartit classes a diferents màsters, tant de l'Autònoma com de la Universitat de Barcelona. Per plantejar aquesta taula rodona, demanar que reflexionessin a l'entorn de dues preguntes molt complementàries. Les primeres preguntes doncs, feien reflexió en el sentit següent, que si pensem bé, doncs, la terminologia que realment traspassa dels especialistes a la ciutadania és molt poca, és molt reduïda. Es calcula que és entre el 10 i el 15% de les paraules que utilitzen els especialistes acaba traspuant cap a la ciutadania. Però, i a més, aquest procés sol ser un procés lent, no és immediat ni tampoc és massiu. Però en el cas de la pandèmia, de la Covid, els estàndards es van trencar, els prototips es van trencar, perquè de cop i volta una quantitat ingent de paraules especialitzades, de termes mèdics o de termes de l'estadística, doncs han traspassat a la ciutadania i algunes fins i tot en el mateix temps que entraven a formar part de la terminologia dels especialistes, com per exemple el mateix terme de Covid-19. D'altres eren ja conegudes pels especialistes, com PCR o FP2, però apareixen a la vida de qualsevol ciutadana, de qualsevol de nosaltres, com si fos doncs, de cop i volta, no? A totes hores, a través de les xarxes socials, dels mitjans de la comunicació directament amb especialistes i també la comunicació entre els familiars i els amics. Les preguntes en relació a això que estic dient és com es gestiona aquest fenomen que indica una gestió de la terminologia important i quines conseqüències ha comportat. I relacionat amb això,
els vaig plantejar també per què és important que el pacient, o també el futur pacient, el ciutadà, en un context de por, d'incertesa, de desconeixement, de desconcert, com el que hem viscut en aquests 14 últims mesos, entengui les paraules que parlen sobre la seva salut i que no es frivolitzin amb aquestes paraules. I les preguntes en relació a aquest segon tema relacionat amb l'anterior és com es gestiona tota aquesta comunicació especialitzada en un context que és nou, a contracorrent i, a més, telemàtic moltes vegades, molt virtualitzat. Un munt de novetats en què la terminologia torna a tenir un paper rellevant. Doncs, tenint en compte aquests dos blocs, els vaig demanar als quatre panelistes doncs, que hi reflexionessin i que expliquessin, que ens donessin, que ens transmetessin la seva experiència des de la seva perspectiva, que tots quatre són molt complementàries i molt diferents. Dit això, dono la paraula a la Maria Antònia Julià, que en representació del Termcat ens explicarà doncs, aquesta experiència viscuda per aquesta institució i el seu punt de vista. Moltes gràcies. Molt bé. Hola, bon dia. En primer lloc, en nom del Termcat i en el meu propi, voldria agrair l'oportunitat de parlar avui en aquesta jornada. Mentre vaig dient tot això, aniré mirant de compartir pantalla, que no és fàcil. Amb aquesta presentació intentaré respondre les dues preguntes que ens ha fet la moderadora i explicar-hi l'experiència viscuda en primera persona del singular, però sobretot en primera persona del plural, en el Termcat, des del món de la terminologia en llengua catalana. Exposaré d'una banda com la situació de la pandèmia va influir en la nostra manera de treballar i d'una altra quines oportunitats de canvi imaginem que això ha generat. Com que el temps és limitat, aquesta presentació conté un gran nombre d'enllaços a documents i la posarem a la disposició dels organitzadors perquè d'aquesta manera qui ho vulgui pugui ampliar el contingut exposat. Simplement per contextualitzar la meva exposició, diré que el Centre on Treballo, el Termcat, és un organisme públic de caràcter tècnic que va ser creat el 1985 amb l'encàrrec de coordinar el desenvolupament i la implantació de la terminologia en llengua catalana i de normalitzar-ne els neologismes en els àmbits d'especialitat. Actualment, en el Termcat, els terminòlegs treballem amb una especialització temàtica que lliga tant amb la nostra formació acadèmica com amb els eventuals interessos. En el meu cas, com bé ha dit la Rosa Estopà, m'ocupo de l'àmbit de les ciències de la vida i de la salut o la biomedicina. Com treballem en el Termcat en el moment que ens trobem en una societat, en un món digital? Doncs en aquests 36 anys de trajectòria, el món ha canviat molt. En l'última dècada, especialment, des del Termcat s'ha fet una aposta decidida per la transformació cap al món digital, de manera que la relació amb els nostres usuaris esdevingui cada cop més una conversa col·laborativa. Aquesta transformació, evidentment, es basa en diverses actuacions, però jo en vull destacar dues avui. D'una banda, l'obertura de portals temàtics que tenen la segmentació d'interessos dels usuaris en àmbits concrets que difonen terminologia sectorial. Actualment en tenim 6, se n'obriran més. En el cas concret de Ciències de la Salut i de la Vida, el portal Salut d'EMCAT funciona des de 2015 i aglutina un grup d'experts que ens atenen en les qüestions relacionades amb aquesta terminologia. D'altra banda, l'altre gran pilar de la transformació ha estat la presència activa de la institució en xarxes socials, especialment Twitter, que ha estat elogiat pel ponent abans per Sergi Cortinyes com a difusor d'informació de qualitat, potencialment, doncs actualment tenim 22.200 usuaris. I bé, amb aquest plantejament nosaltres ens vam enfrontar amb un escenari insòlit. A veure, la ciència teòrica havia previst que podia haver-hi epidèmies. De fet, segons els epidemiòlegs, estàvem avisats, tot i que no estàvem preparats, ja ho diu Leonard Susskind, que les sorpreses inesperades són la norma en ciència, no l'excepció. Per tant, les coses passen. Passen coses. Les epidèmies s'han anat succeint en la història de la humanitat. De la pesta negra a la verola, passant per la grip espanyola i el còlera, aquest segle hem tingut l'aparició de l'Ebola i l'eclosió dels coronavirus zoonòtics, com el virus de la SARS o el de la MERS, que han provocat epidèmies. I clar, va arribar la Covid
Vam passar de situar Wuhan en el mapa, molt lluny, fins a trobar-nos que el febrer de 2020 hi va haver el primer cas de coronavirus a Catalunya. I clar, llavors sí, aquí vam haver de començar a fer terminologia en temps de pandèmia. En aquestes 9 diapositives següents, remarcaré 9 trets singulars que, al meu mode de veure, han incidit en el nostre treball terminològic i ens l'han fet adaptar amb exemples concrets per il·lustrar-ho. Per començar, hi ha hagut una evolució del coneixement a gran velocitat i globalment. Això no havia passat mai. Hem vist com un problema de salut local passava a epidèmia. Així, el gener de 2020, vam conèixer que hi havia un coronavirus amb nom provisional 2019 Novel Coronavirus que causava aquesta malaltia a la Xina. L'11 de febrer va ser l'OMS que va donar el nom a la malaltia i la va anomenar justament Covid-19 per evitar referència al lloc on s'havia produït. I, finalment, el dia 2 de març de 2020, el Comitè Internacional de Taxonomia de Virus va donar el nom oficial al virus. És a dir, en 2 mesos vam passar a tenir aquesta terminologia en circulació i nosaltres vam provar de posar-la a la disposició dels usuaris amb apunts o amb comentaris. Aquest de l'entorn del coronavirus, que va ser publicat el dia 12, ja ens vam haver de mullar per dir com s'havia de dir Covid. Això en parlarem després. El segon tret que m'agradaria destacar és la necessitat que vam tenir de disposar d'informació de qualitat i de primera mà. També en Sergi Cortinya s'hi ha referit quan ha dit que vam tenir un excés d'informació, el que la mateixa OMS va definir com infodèmia. El 13 de febrer de 2020 vaig assistir a una conferència a la Facultat de Biologia, de la qual tinc apunts, on encara es deia que la Covid seria semblant a una grip, el 13 de febrer. El 4 de març, veient el caire que anaven prenent els esdeveniments, el Termcat van publicar un diccionari en línia anomenat Termes del Coronavirus, perquè Covid en aquell moment encara sonava poc, amb 40 termes que la gent ens demanava. El dia 10 de març van publicar un apunt explicant ben bé les diferències conceptuals entre aïllament, confinament i quarantena, perquè és que clar, ja ens ho veiem a venir, però no ens ho veiem a venir. El 16 de març ens vam trobar tots confinats. I de sobte, tercera característica d'aquest treball en temps de pandèmia, van irrompre noves formes de treballar i de relacionar-nos que no havíem assajat mai. Teletreball a jornada completa. Aquí he posat dos dels aspectes que més vam trobar a faltar en el nostre treball del dia a dia. El contacte humà i de debat espontani que genera moltes vegades entre els companys de feina sobre qüestions terminològiques i, ho haig de dir aquí, ara que ens estem comunicant a través d'una pantalla, la biblioteca del Termcat. Com la vam trobar a faltar? Els llibres. Però això ho vam haver de suplir amb xerrades via Zoom, com aquesta, amb els especialistes mèdics. Quart aspecte. Va esclatar l'estat d'alarma i va començar el confinament i vam haver de gestionar la incertesa personal i professional fent un acompanyament sobretot als nostres usuaris. I vam ser des del primer moment, en el tuit ho deia, ens necessitem i ens tenim, aquesta necessitat de vincle, de no perdre el fil. Mirant-ho en retrospectiva, pensem que va ser un encert, i per tant, hauria de ser. Quina és la resposta al consulta? De fet, la circulació global ens va fer veure que hi havia processos de neologia, evolució i desterminologització accelerats. Aquest quadre, evidentment, no el comentaré. Us convido a consultar-lo quan estigui a disposició aquesta presentació, però justament això lligaria amb el que ha explicat abans la Teresa Cabré, en el sentit que van anar evolucionant les necessitats terminològiques segons el col·lectiu d'usuaris i segons el moment. Què vam fer nosaltres? Que aquesta alteració dels nostres mètodes de treball ens va portar a buscar un equilibri entre immediatesa de resposta i recerca d'arguments. Per tant, vam decidir potenciar el seguiment de les respostes, veure com evolucionava i s'implantava la terminologia i alhora vam donar un paper referencial a la normalització terminològica. I el terme central d'aquesta terminologia, Covid, va ser estudiat i normalitzat pel Consell Supervisor el juliol de 2019, fixant el terme, fixant el gènere, etc. Un altre tret característic que m'agradaria remarcar avui és l'escolta activa a les xarxes i la demanda dels usuaris.
Vam construir una narrativa digital compartida i co-creada amb la complicitat i el protagonisme dels nostres usuaris, escoltant allò que anaven demanant, allò que anava sorgint a xarxes. Mirant-ho retrospectivament també, podem veure que hi ha una construcció del relat de la pandèmia a partir de la cronologia dels termes, tant a Twitter com en el web. Següent punt interessant. Lliga també amb la segona pregunta que ens formulava la Rosa Estopà. Hem vist que calia fer una comunicació adequada del coneixement especialitzat per promoure la divulgació dels termes d'interès general per la societat i donar-los una forma doncs, molt visual, molt entenedora, fent més evident aquest procés de desterminologització, si era necessari. En aquest cas concret, en relació amb la Marató de TV3, vam publicar una infografia amb infografies filles, nou infografies subconjunt. Vam fer una recopilació de totes les recomanacions lingüístiques que s'havien anat fent i vam ampliar el diccionari, que era termes del coronavirus, ara ja es diu termes de la Covid-19, fins a 410 termes. Clar, això va ser possible i m'agrada molt remarcar-ho perquè va ser un tret singular molt, molt bonic i que s'hauria de mantenir, la col·laboració multidisciplinària plantejada en termes de guanyar-guanyar sumant contribucions altruistes. En el cas de la terminologia de la Covid, a banda de la participació del TERMCAT, el Departament de Salut i la societat DEMCAT, hi va haver l'aportació de moltes institucions i professionals que ens van ajudar a tenir equivalents en aranès, en occità, equivalents en portuguès brasiler, en llengua de signes, en castellà, consultes amb la secció de Ciències Biològiques a l'Institut, consultes d'anada i tornada amb la gent de l'ESADI, de la Corporació Metropolitana d'Audiovisuals, i amb la Fundació Esteve, per exemple, que publicarà una versió en paper de la terminologia aquesta tardor. Per tancar, hem vist què va passar en temps de pandèmia. Podem fer una ullada i intentar pensar com serà la terminologia en temps de postpandèmia. I en aquest sentit pensem que podem aportar unes quantes línies de millora en aquest sentit. Per exemple, la terminologia pot facilitar la transparència i la comprensió de les dades científiques a la població, que ha de ser tractada, com s'ha dit abans, com persones madures i persones responsables. La terminologia pot ajudar en això. Hem de reformar les vies de col·laboració amb els creadors de terminologia per fer-los partícips en tots els moments d'aquesta creació. Hem d'explorar nous canals de comunicació digital on hi hagi coprotagonisme d'usuaris i institucions i, important, on no hi pugui haver proveïment participatiu que tingui uns objectius definitius i avaluables. També creiem molt important aprofitar les xarxes de cooperació amb organismes d'altres territoris i altres llengües. Perquè hem vist en fòrums, en altres fòrums, que el problema que vam tenir aquí es va tenir en molts països al mateix temps. Els problemes van ser comuns i les solucions també semblants. Per últim, en clau molt interna, diríem que cal optimitzar la metodologia del treball terminològic a la realitat del món digital, que vol dir nous temps, nous fluxos, més horitzontalitat, són deures per fer. Acabo. En el món post-Covid ens agradaria que al centre de tot hi fóssim les persones, per això en aquesta última diapositiva us presento a tots els companys del TERMCAT que han fet possible la feina que jo us he estat explicant ara. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Maria Antònia, per la presentació, per cenyir-te el temps. Us recordo a tots els assistents que podeu anar fent preguntes pel xat que després anirem recollint al final de la taula. Bé, dono la paraula ara a l'Elisabet. Hola, bon dia a tots. I abans que res volia agrair a Escarterm que ens convidés en aquesta taula, que ens fa molta, molta il·lusió de poder-hi ser. Nosaltres com a Salut i com a responsables de la comunicació, com a principals responsables oficials de la comunicació en termes de salut i d'aquesta pandèmia, quan ens vam trobar en la situació, i ara tots hem de recordar que això que va passar fa un any i pico, que les coses van passar molt ràpid, des que els temps de Nadal estàvem escoltant doncs, que a Xina hi havia una pneumònia desconeguda i que estava afectant a molta població, i això va estar arribant d'una forma molt ràpida, però també
que molt d'una forma molt desconcertant i sense que ens l'esperéssim aquí, des d'aquells primers Nadals fins que el dia 25 de febrer teníem el primer cas a Catalunya, ens va fer tindre que plantejar com hauríem de fer des d'aquest primer moment aquesta comunicació a la ciutadania per informar-los d'una malaltia que en aquell moment era totalment desconeguda i incerta i de la que pràcticament no en teníem cap informació, per no tenir-ne no en teníem ni el nom. I això sempre des del primer moment vam determinar que ho havíem de fer-ho sempre amb un llenguatge molt tranquil·litzador, que no produís ni angoixes ni incerteses, i que alhora apoderés amb la informació aquesta ciutadania que estava envoltada d'un context de molta por, de molt desconeixement, de molt desconcert. I, per tant, vam decidir que ho havíem de fer amb una actitud molt informativa, molt transparent, molt didacta i molt apel·lant a aquesta corresponsabilitat de la ciutadania i que per això la informació veraç i el moment era molt important que la tinguéssim. I també vam decidir que ho havíem de fer des d'una comunicació molt positiva, fugint del drama i fugint d'aquesta imposició o aquest llenguatge bèl·lic que estàvem veient, que veiem ara amb el Sergi en aquella foto que ens ensenyava de les rodes de premsa que ja estaven havent-hi en el Ministeri, doncs que havíem de fugir d'aquesta imposició d'aquest llenguatge bèl·lic. I per tant, en aquest procés, aquest procés de culturització en salut que era necessari fer en aquell moment i que havíem de donar resposta al que era i encara segueix sent la principal preocupació de la ciutadania, vam creure necessari, i encara l'estem nutrint, la creació d'un glossari terminològic que expliqués els diferents termes que la ciutadania en aquell moment, o perquè no utilitzàvem, no estaven dintre del seu llenguatge comú, o perquè eren de llenguatge científic, estava adoptant o havia d'adoptar d'una forma molt ràpida. I dintre d'aquest procés de culturització sí que voldríem parlar doncs, de nivells diferents. És a dir, hi ha hagut mots comuns o hem hagut d'utilitzar mots comuns o termes especialitzats que ja existien, però que calia que es popularitzessin o que entessin a formar part del vocabulari de la ciutadania. I, per altra, hi ha hagut la necessitat també de crear nous termes, i després us explicarem de com ha sigut aquesta evolució i com hem fet una mica aquesta gestió i aquest viatge. Abans que res, voldria agrair i hem tingut la sort de comptar dintre de Salut i del Servei Català de la Salut de dues excel·lents lingüistes, la Marta Artur i la Montse Cursà, que ens han ajudat molt a fer aquest viatge i que sempre s'han referenciat per fer la seva feina amb Tercat i que quan sempre han tingut algun dubte o alguna consulta necessària, doncs ho han fet en la búsqueda del Cercaterm, al qual estem molt agraïts perquè ens han ajudat molt en tot aquest procés. Dèiem que quan vam començar la comunicació a la ciutadania, un dels principals situacions que ens vam trobar és que estàvem fent front a una malaltia que encara no sabíem ben bé ni com s'escrivia ni teníem informació de la pròpia malaltia. I jo recordo que aquella última setmana de febrer teníem el departament ple d'epidemiòlegs que ens estaven assessorant de com havíem de nomenclatar aquesta nova pneumonia que ens estava arribant. I en aquell moment les primeres comunicacions vam començar a nomenclatar-les com el nom de coronavirus SARS-CoV,
2, era important aquest SARS-CoV-2 per diferenciar-la d'altres coronavirus, que en aquell moment, altres virus que existeixen, que també tenen aquesta nomenclatura coronavirus, en aquell moment nosaltres això ho estàvem pràcticament descobrint i, per tant, durant les tres primeres setmanes que vam estar fent la comunicació a la ciutadania, ens referíem a la pandèmia i al virus com el coronavirus SARS-CoV-2, que en termes de comunicació, doncs és costós d'escriure en tota la, per la llargada que té aquesta paraula i la complicació que té. Progressivament vam anar adoptant, la mesura que anava avançant la malaltia, el terme de Covid-19. Precisament les lingüistes em recordaven que el 3 de març, ells recorden bé aquella data, consultaven a TEMCAT com s'havia d'escriure i pronunciar la malaltia i que ens responien de TEMCAT que estaven redactant precisament aquest apunt de com s'havien per aclarir els dubtes de tot, que estan sorgint entorn a la Covid-19. I tot i així, la Covid-19 està en contínua revisió i de moment l'escrivim així en majúscules, Covid-19, amb article femení, la pronunciem com un mot agut, però tal com va passar amb el SIDA i les seves sigles, creiem que molt probablement pot passar que passi a anomenar-se simplement la Covid. Dintre de lo que de la terminologia que vam utilitzar, molts dels mots que hem estat utilitzant en comunicació aquest últim any, molts d'ells ja formaven part de la llengua comuna o eren termes especialitzats que no s'utilitzaven tant per la ciutadania. Estem parlant de mots com aerosol, com aïllament, com asimptomàtic, com bastonet, com confinament. Tenim una llarga llista de desconfinament, desescalada, distància de seguretat, mascareta, contagi, tots són traçabilitat, tots són mots que han començat a formar part del nostre llenguatge. Altres termes especialitzats que s'utilitzava menys, des de l'ADN que n'hem parlat tant avui, com el brot epidèmic, cas sospitós, epidemiologia, gel hidroalcohòlic, càrrega viral, cribatge, contacte estret, corba epidèmica, fase de contenció, són mots que hem hagut d'anar adoptant en la nostra comunicació i que si, tenim un llistat molt gran, respirador, soca, taxa de mortalitat, test d'antígens, són UCIs, són mots que hem anat adoptant. Jo voldria fer referència en com ha sigut una mica aquesta gestió terminològica i com quines decisions, a mesura que ens anàvem trobant en aquesta gestió de la pandèmia, hem hagut d'anar adoptant. Per exemple, una que voldríem posar en valor seria la paraula aïllament, quarantena o confinament. Actualment estem fent servir el mot d'aïllament i de quarantena com a termes sinònims quan ens referim al fet de separar un malalt durant un període contagiós d'una malaltia per evitar el contagi a altres persones. Inicialment no volíem utilitzar el mot de quarantena perquè etimològicament volia dir 40 dies i creiem que això podria portar-nos a confusió. Però l'evolució de la pandèmia i la utilització d'aquests mots i la popularització d'aquests mots també per part de tota els mitjans de comunicació han fet que en aquest moment les estiguem utilitzant de forma sinònima. Per altra
D'altra banda, mots com el confinament, domiciliari, perimetral, municipal o comarcal, l'hem fet servir amb el significat de delimitar l'espai de la mobilitat per raons de salut pública. Al principi volíem utilitzar i volíem substituir per la paraula tancament, però finalment no l'hem acabat fent servir, estem fent servir la paraula confinament. Altres mots destacats, per exemple, serien els termes com espai de vacunació o espai de vacunació massiva o vacunòdrom, que són termes que en aquest moment els estem utilitzant molt en la comunicació tant nostra des de Salut com els mitjans de comunicació, o altres termes que hem hagut de posar per matisar aquests espais de vacunació, com seria el punt de vacunació poblacional, per fer referència als punts de vacunació on pot anar-hi població, tot i que no estigui vinculada en el seu cap, pot anar-hi població, en aquest cas, de tot Catalunya. Altres termes que ens van tindre en el seu moment de gestionar i de posar en discussió era el terme mascareta, que ara tots estem tan habituals a utilitzar, però que en aquell moment teníem la possibilitat d'utilitzar mascareta, màscara o careta. I nosaltres, a l'hora de triar, per comunicar-nos amb la ciutadania, ens vam decantar per mascareta, tot i que TEMCAT dona com a formes prioritàries màscara i careta. Nosaltres, a Salut, utilitzàvem més el terme careta quan ens referim a la peça que tapa la boca i el nas per administrar medicaments. I en aquest cas vam tornar la utilització del terme mascareta. Altres termes significatius són el tema de la prova diagnòstica amb PCR. És a dir, la ciutadania no estàvem acostumats en la comunicació parléssim d'aquests termes, i tot i que vam començar en la nostra comunicació a utilitzar sempre prova diagnòstica amb PCR, que és la forma d'aquesta prova diagnòstica, el tipus de prova diagnòstica, hem acabat utilitzant ara comúment la PCR sense utilitzar prova diagnòstica abans. I un altre dels termes també que ens va plantejar, i aquest era molt, molt, molt al principi, de com utilitzar, era el terme del rentat de mans. Teníem aquí la possibilitat de rentat de mans, d'higiene de mans o de rentada de mans, i encara que TEMCAT dona de forma prioritària higiene de mans o rentada de mans, vam acabar utilitzant la forma de rentat de mans com a forma preferent, assessorats això pels epidemiòlegs. Un altre exemple és el test d'antígens ràpid, el TARD, que ara ja comúment el diem TARD i no test d'antígens ràpid, o hi ha darrerament els termes de vacuna i vacunació o vací i vaccinació. El vot que vam triar és vacuna i vacunació, que també és la primera opció de TEMCAT, però d'aquí sí que hem rebut comentaris sobre el fet que el mot vací és el més correcte perquè prové directament del llatí i és més proper a altres llengües europees, i que mentre vacunació ens arriba a través del castellà. Dir que nosaltres sempre hem utilitzat vacuna i vacunació en Salut. Un exemple és també el carnet de vacunacions, que ja utilitzàvem evidentment abans del Covid. I dintre del que serien els nous termes que s'han creat dintre de la comunicació Covid, tindríem els termes, per exemple, de bombolla de convivència o el de riscòmetre. Riscòmetre, que és un neologisme que, per reescriure l'eina que ens ajuda a valorar el grau de risc de contagi, que vam adoptar a mitjans de la comunicació. Ja per acabar, també volia remarcar que dins d'aquesta comunicació hi ha hagut termes com, per exemple, punxar, que els hem descartat en relació amb la vacunació perquè tenen connotacions negatives i així que té favorable a les agulles, i per tant la priorització de que aquesta vacunació es pogués dur a terme sense generar aquesta més por de la necessària, més angoixes, doncs hem utilitzat la paraula dosis, o en un altre nivell, doncs, per exemple, no ens agradava la utilització de termes com el toc de queda o l'estat d'alarma per aquest component bèl·lic i militar, que
que comportaven i tot i que els anem compaginant amb els termes de limitació horària, sí que moltes vegades al final l'hem hagut de l'estem utilitzant. I ja per acabar, ara ens trobem en el cas en el procés de vacunació en el que estem immersos, que tenim les vacunes, que tots, a part del que dèiem dintre d'aquesta jornada, que moltes vegades li dèiem la vacuna bona i la vacuna, les bones i les dolentes, sí que ens trobem que la paraula que hem adoptat és la vacuna Pfizer o la vacuna AstraZeneca, però que les vacunes tenen un nom i que ara el nom d'aquestes vacunes, i que me l'he fins i tot de llegir perquè encara no són adoptades, però la Pfizer es dirà Comirnaty i la d'AstraZeneca Vaxzevria. Veurem com si aquest el nom de la vacuna, que popularment són la Pfizer i la d'AstraZeneca, per exemple, s'acaben adoptant per la població en aquesta evolució o no. Moltes gràcies i aquí ho deixaríem. No sé, encantats del debat de poder contestar-vos qualsevol dubte de com l'hem gestionat des de Salut, aquesta comunicació. Moltíssimes gràcies, Elisabet. Deixem, com tu dius, les preguntes per al xat i per al final i donem ja sense pausa la veu al Gabriel. Hola, buenos días a todos desde Granada. Bueno, para mí es un placer y un honor haber aceptado esta participación en esta interesantísima jornada para mí. Como podéis comprender, muy ajeno a muchas cosas, pero creo que desde la profesión sanitaria tenemos bastante que decir en ese sentido, porque efectivamente yo creo que todos nos hemos visto inmiscuidos en esta absoluta vorágine de terminología y creo que muchas veces en los hospitales hay mucho conflicto por esto, ¿no? Creo que la comunicación es algo que es fundamental, lógicamente, en los hospitales. Bueno, como se ha comentado antes, yo trabajo ahora mismo en el... No sé si estás viendo en la pantalla, sí, ¿verdad? Trabajo en el Hospital Comarcal de Santa Ana de Motril. Y bueno, tengo el honor y el placer de liderar un grupo de personas, ahí veis hombres, mujeres, hay profesionales sanitarios, hay pacientes, familias y profesionales de otros muchos ámbitos, arquitectura, diseño, administrativos, informáticos, que hace unos años, hace concretamente 7 años, pensamos que el sistema sanitario estaba mal hecho, estaba mal diseñado y tenía un grave error de diseño, porque no está centrado en atender a las personas, sino en atender y resolver problemas que terminológicamente hemos llamado enfermedades. Y esto es un problema, ¿no? porque efectivamente tenemos que centrar la atención en las personas. Y bueno, de esa idea, que era una buena idea de una persona normal que tenéis delante, pues ahora mismo es un movimiento de investigación para la humanización no solo de las terapias intensivas, sino de la asistencia sanitaria en general, y que cuenta con el aval científico de prácticamente todas las sociedades científicas de España, de América Latina y de Estados Unidos, y que se ha ido extendiendo como la pólvora porque es una necesidad, ¿no? Y estos son, bueno, pues los seguidores de nuestra página de muchas partes del mundo, que como veis, no tenemos familiares en todas esas partes del mundo, con lo cual la idea debe ser lo suficientemente buena o lo suficientemente sentida para que todo el mundo la tenga que llevar a cabo, ¿no? Quizás terminológicamente también podríamos discutir, ¿no?, sobre si se puede humanizar lo humano, ¿no? Porque esto era una de las grandes críticas que teníamos nosotros en el proyecto al principio, porque bueno, la profesión sanitaria, todo el mundo decía, bueno, pero si ya somos humanos. Bueno, no sé, yo creo que pertenecemos a la especie humana porque tenemos brazos, piernas y tal, pero no todo el mundo se comporta humanamente, ¿no? Y esto creo que pasa en los hospitales sistemáticamente. Y de hecho, si viniera ahora un extraterrestre a cualquier hospital del mundo y echarase una visual, ¿no?, diría, bueno, efectivamente, veo gente de la especie humana, pero lo que realmente estoy viendo es gente enfadada, ¿no? Los pacientes que no se les hace caso, las familias que quedan fuera del sistema y más durante la pandemia. Y luego los profesionales sanitarios, pues estamos pues muy achicharrados, ¿no?, de las condiciones laborales y con una alta tasa de desgaste profesional.
Bueno, humanización tiene que ver con utopía, y utopía es todo aquello que no hemos conseguido, pero que tenemos que conseguir, ¿no? Y eso nos sirve para caminar. Y bueno, este es mi centro de trabajo, y yo seguro que si os pregunto a todos los que estáis escuchando ahora qué es la unidad de cuidados intensivos, pues unís este término con miedo, soledad, tristeza, muerte, desesperación y tecnología, ¿no? Y realmente, bueno, gracias a esa tecnología, pues conseguimos que 9 de cada 10 personas sobrevivan a la enfermedad crítica. Estas cifras eran antes de la pandemia. Como sabéis, la pandemia también ha revolucionado esto y no estábamos acostumbrados a tanta mortalidad, en torno al 40% en primera ola, que hemos conseguido ir aprendiendo y reduciendo a la mitad, al 20%, ¿no? Y bueno, pues efectivamente, nos encantan los aparatos, nos encanta la tecnología. No sé si todo esto lo tiene que conocer la población, pero lo que sí que sé es que durante la pandemia ha habido mucha cantidad de terminología que ha sido muy accesible a la población. Entiendo que muchas veces esto ha sido bueno para la gente y en otras veces puede ser complicado o peligroso, ¿no? Y bueno, pues en la unidad de terapia intensiva, en los cuidados intensivos, tenemos cacharros para todo, como veis. Falla los riñones, ponemos un cacharro. Falla los pulmones, ponemos otro cacharro. Falla la situación hemodinámica del paciente. Bueno, si os fijáis, en el centro de la pantalla hay una persona. Y es difícil encontrarla muchas veces, ¿no? Pero en el centro de la pantalla hay una persona y como tal tenemos que recuperar esa mirada horizontal, que es la mirada del experto. ¿Y experto quién es en los hospitales? Pues el que tiene la experiencia, ¿no? Y los que tienen la experiencia son los pacientes, son las familias, y nosotros somos meramente técnicos que intentamos ayudarles en una situación de extrema vulnerabilidad. Porque si no hacemos esto, pues tenemos el riesgo de perder el norte de lo que estamos haciendo, ¿no? Con tanta tecnología, de tanto aparato, y al final ahí debajo de esa tecnología están las personas, ¿no? Y realmente se habla mucho en los últimos años de atención centrada en el paciente y de la familia, y bueno, yo creo que realmente la realidad es que vivimos en un sistema de la ilustración, como dice el compañero Salvador Casado, donde hacemos todo para el paciente, pero sin contar con el paciente, ¿no? Y esto es realmente la medicina que se hace centrar en el paciente ahora mismo es esta, ¿no? Paciente en el centro, que ese es en el centro de la imagen. Y una imagen vale más que mil palabras. Pero realmente muchas veces los profesionales sanitarios, cada uno estamos pendientes de otra cosa que no es la persona que tenemos delante, con toda su realidad, ¿no? Con toda su biografía y con toda su humanidad, por así decirlo, ¿no? Bueno, pusimos en marcha este proyecto de investigación, que básicamente es un proyecto que trata de escuchar lo que quiere la gente y bueno, los actores principales son pacientes, familias y profesionales. Hay que escuchar a las tres partes que componen el sistema, con la idea de que si en el sitio más complejo, donde más tecnología hay, conseguíamos esto, bueno, pues el resto de las especialidades médicas, de enfermería, la psicología, dirían, bueno, pues si los chicos de la UCI, donde hay tanto cacharro, lo han conseguido, pues nosotros lo conseguiremos también, pero tendremos que copiar este modelo, ¿no? Y transformaremos la realidad. Y además, como decía, querido y olvidado, vamos, y siempre recordado, perdón, Albert Jovell, es que ser paciente no es más que una cuestión de tiempo. Entonces, aunque sea por un egoísmo malentendido, pues tenemos que mejorar el sistema y tenemos que rediseñar el sistema, ¿no? Y además, como dice Sabina, somos partidarios de los sueños, entonces le preguntamos a la gente, oye, ¿cómo sería la unidad de cuidados intensivos ideal? Y de ahí salieron nuestras líneas de investigación, y ahora entro en la materia, tenía que contextualizar un poco a qué me dedico, porque vosotros os conocéis entre todos, pero a mí no me conoce nadie, ¿no? Entonces tenía que contar a lo que estoy dedicando mi vida, ¿no? Bueno, escuchamos lo que quería la gente, y la gente quiere que las unidades de cuidados intensivos sean flexibles, que la familia pueda participar en los cuidados, que haya, y lo digo muy en alto y muy orgulloso, la clave que abre todas las puertas es la comunicación, y creo que vosotros tenéis que ayudarnos en esto, ¿no? Porque muchas veces la comunicación no es del todo fluida entre unos y otros y entre los propios miembros del equipo. Por supuesto, asegurar el bienestar del paciente, los cuidados al profesional, la prevención del síndrome postcuidados intensivo, la estructura humanizada y los cuidados de fin de vida. Y además esto hay que hacerlo en todo el mundo, es decir, vamos a poner a paciente y familia en el centro y la gente alrededor bailando sobre esa idea
con un respeto de roles, ¿no? Entonces, publicamos un libro en 2017, hicimos el plan de humanización de la asistencia sanitaria de la Comunidad de Madrid, hicimos un manual de buenas prácticas en humanización que constaba de 160 medidas para aterrizar estos términos, esta idea que puede ser muchas veces como la paz en el mundo, ¿no? Algo que todo el mundo quiere, pero nadie sabe cómo llevar a cabo, ¿no? Y publicamos ese manual, que lo revisamos cada dos años, en 2019 lo revisamos. Y bueno, pues, como decía, solo en comunicación hay 17 buenas prácticas centradas en facilitar la comunicación entre los miembros del equipo, facilitar la comunicación con las familias y facilitar la comunicación con los pacientes. Es decir, ya en el 2017 había una hoja de ruta clara y establecida para transformar la realidad de los hospitales. Y ahora empiezo a hablar de la charla, ¿no? Es decir, y llega 2020 y todo se va a hacer puñetas, absolutamente todo, ¿no? Los hospitales se convierten en guetos cerrados y muchos de los profesionales, por el déficit de material, caemos enfermos. Muchos profesionales tenemos que aprender mucha nueva terminología y además luego explicársela a la población. Porque muchos hemos tenido, pues eso, que hacer esa labor educativa que es tan importante, ¿no? A mí me tocó estar enfermo con el COVID. En ese tiempo escribí el libro que ha comentado antes Rosa. Y bueno, ver las cosas desde primera línea, pues es diferente. Y yo creo que, al fin y al cabo, tengo que estar agradecido a esta pandemia porque nos ha permitido socializar lo que hacemos todos los días. Y bueno, pues... ya en la población mucha gente sabe lo que es poner a un paciente en decúbito prono para mejorar su oxigenación, que eso lo llevamos haciendo toda la vida, pero ahora la gente lo conoce gracias a las redes sociales, gracias a la educación que se ha llevado a cabo. Ya la gente sabe lo que es un ventilador, que no es lo mismo un ventilador que un respirador, porque las máquinas no respiran, las máquinas ventilan. Todo el mundo ya sabe lo que es un equipo de protección individual, las mascarillas, guantes, los EPIs, ¿no? Todos estos términos, muchos de nosotros hemos tenido que aprenderlos y encima luego enseñarlos a la población, ¿no? Y además, todo el mundo sabe lo que es el síndrome de poscuidados intensivos. Es decir, la cantidad de secuelas que sufren los pacientes, entre el 30 y el 50% de los pacientes que ingresan en la UCI, y que el sistema no está preparado para asumir esa rehabilitación de los pacientes. Y que no solo se trata de sobrevivir al coronavirus, que hay que ver cómo se sobrevive y cómo quedamos después de la enfermedad crítica, ¿no? Entonces, la pandemia en este sentido, aunque lo ha hecho de una manera muy dolorosa, ha puesto de manifiesto y ha puesto encima de la mesa muchos términos que a la población les ha permitido entender que las unidades de cuidados intensivos son espacios de vida. No son espacios de muerte y terribles y tétricos, sino que conseguimos que al final la UCI dé vida, ¿no? Y algo muy importante que me gustaría rescatar en cuanto a los términos es que probablemente por hacer entendible a la población lo que nosotros hemos vivido, pues ha hablado mucho en términos bélicos. Y yo lo odio, lo detesto profundamente, porque los hospitales no son... espacios de batalla. Los hospitales son hospitales y las personas que estamos trabajando en los hospitales ni somos soldados, ni somos víctimas. Bueno, podemos ser víctimas si no nos dan los equipos suficientes o los materiales suficientes para trabajar, eso sí, pero no hay vencedores ni vencidos, y esto creo que es algo que no nos viene bien a ninguno, ni a los pacientes, ni a las familias, ni a los profesionales. Entonces, a mí me gustaría que todos estos términos bélicos desaparecieran, ¿no? Porque desde luego pienso que no nos hacen nada bien, ¿no? Y si ya de por sí es difícil la comunicación en una unidad de cuidados intensivos porque los pacientes están intubados, esto es raro de ver. Y esto, hubo unas cuantas unidades de cuidados intensivos que dijimos, bueno, si tenemos los equipos suficientes, tenemos que permitir la flexibilización de horarios, tenemos que proteger a la gente y bueno, tenemos que facilitar esa comunicación. Y cuando la familia no puede ir porque tiene que estar confinada, bueno, pues se hacen estos programas de videollamadas que han venido también, es otra forma de comunicarse que ha venido para quedarse, ¿no? Esto es algo bueno que hemos sacado de la pandemia, porque hay muchos pacientes que se han beneficiado del contacto familiar gracias a la tecnología, ¿no? O sea, que la tecnología también nos puede servir mucho para acercar lo que hacemos a la población, ¿no?
Pero también les digo que si hubiera habido ese seguimiento de certificación en buenas prácticas de humanización que nosotros empezamos en el 2017, pues la cosa hubiera cambiado, ¿no? Y muchas de las cosas que han ocurrido en la pandemia, como que la gente se muera sola, pues no hubieran ocurrido. O como que los profesionales están con un síndrome de desgaste profesional brutal, ¿no? Esto no hubiera ocurrido porque ya habría psicólogos en las UCIs y todo sería de manera diferente. Es decir, sin método, como todo en la vida, pues no hay paraíso para que las cosas cambien, ¿no? Y tampoco tiene mucho sentido que solo cambiemos lo que pasa en las unidades de cuidados intensivos. De hecho, nosotros estamos trabajando en otros procesos de humanización de todo el sistema sanitario, ¿no? Porque, como les dije al principio, es fundamental que la cosa cambie a todos los niveles. Y no solo en los hospitales, también han nacido el proceso, los proyectos de humanización de la policía y el proyecto de humanización de la justicia. Que no me digan ustedes que no hay términos en el sistema de la justicia, que no hay Dios que los entienda, ¿no? O sea, que al final todo se basa en mejorar la comunicación entre las personas. Y bueno, pues al principio pensábamos que estábamos solos en el mundo, pero realmente no. Realmente muchas personas sentíamos que las cosas tienen que cambiar y lo único que ha ido pasando en estos 7 años de vida del proyecto de la humanización es que nos hemos juntado, ¿no? Y cada vez juntamos más gente y además yo estoy encantado de que ustedes sean nuevos amigos del proyecto de la humanización de los cuidados intensivos porque creo que también ustedes nos pueden ayudar mucho, ¿no? Al final, esa H de humano se trata de hacer que las personas protagonistas estén en el centro y que todo el equipo multidisciplinar esté alrededor con una sonrisa porque, a pesar de todo lo que está cayendo, nos encanta nuestro trabajo. Así que, bueno, desde la UCI pasamos al resto de la sanidad y para toda la sociedad, y eso que podría parecer una revolución escrita con R, es una evolución que se escribe con H de humano, es una evolución del sistema sanitario. Así que, bueno, bienvenidos a nuestra bendita locura y muchas gracias por este rato que hemos compartido. Luego hablamos a las preguntas. Passem, per tant, a l'última de les intervencions, a Núria. Dono la paraula, Núria. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom i a l'Escaterm i a tots els companys. Anirem una mica enrere. Encara no fa ni un any i mig, el 18 de gener del 2020, el corresponsal de l'Àsia de TV3, Francesc Canals, envia la primera crònica sobre una mena de pneumònia que ha causat 4 morts, a la ciutat de Wuhan, al centre de la Xina. És un dissabte, és un cap de setmana, i és quan, diguéssim, que en els informatius es poden encabir les informacions una mica més tangencials, no tan lligades a l'actualitat més frenètica del dia a dia. Per tant, hi ha una notícia una mica secundària. La primera crònica, aviam si us la puc compartir. El brot de pneumònia detectat al desembre a la Xina continua avançant i ha posat en alerta l'Organització Mundial de la Salut i la comunitat científica. L'origen és un virus de la mateixa família que els SARS, que el 2003 va causar més de 800 morts. Pequín en reconeix 41 casos, però els assessors de l'OMS creuen que n'hi ha molts més i temen que a les portes de l'any nou xinès el desplaçament de milions de persones col·labori en la propagació. L'origen dels contagis, diuen les autoritats xineses, és aquest mercat de peix viu de la ciutat de Wuhan, al centre de la Xina, en el que treballen o freqüenten regularment la majoria de malalts de pneumònia causada per aquest nou coronavirus. El brot es va detectar el mes passat i de moment només hi ha 2 morts confirmades i unes desenes de malalts. Però alguns dels positius no van visitar el mercat i la sospita és que el contagi ja afecti centenars de persones, potser alguns milers, segons dedueixen grups d'epidemiòlegs en base als dies que han passat i les dades que es van coneixent, tot i el ferri control sobre la informació que mantenen les autoritats xineses. Amb alguns casos confirmats a l'estranger, no han informat que n'hi hagi altres ciutats xineses que no siguin Wuhan. Però diverses informacions apunten que hi ha 2 hospitalitzats a Shenzhen, ciutat veïna de Hong Kong, i un més a Xangai. A l'antiga colònia britànica, 90 persones han estat posades en quarantena. Totes menys 14 ja han estat donades d'alta. Ni els científics ni l'Organització Mundial de la Salut descarten que aquest nou coronavirus es pugui transmetre de persona a persona. Un factor de risc és el calendari. A pocs dies de l'inici de les festes de l'any nou xinès, el país viu el que és el més gran moviment de viatgers del planeta, amb les famílies tornant a les seves províncies d'origen o marxant de vacances a l'estranger. 3.000 milions de desplaçaments que poden expandir l'abast dels contagis a la Xina i a fora. De fet, ja s'ha detectat un cas al Japó, un parell a Tailàndia. A Taiwan hi ha 4 casos sospitosos, 3 a Singapur, 2 al Vietnam i 1 al Nepal.
Queda la gran incògnita de si som a l'inici d'un brot com la síndrome respiratòria aguda greu, SARS en les sigles en anglès, un virus devastador originat també a la República Popular, que el 2002 i el 2003 va causar la mort de més de 800 persones a diversos països, principalment a la Xina. Francesc Canals, TV3, Pequín. No podíem imaginar que estava a punt d'esclatar. Això era no fa ni un any i mig. Quines dimensions assoliria la pandèmia de la Covid-19 i com afectaria les nostres vides i alhora com faria que les nostres converses s'omplissin de frases que un any abans no hauríem acabat d'entendre. No? M'han fet la PCR, m'han posat la segona de la Pfizer, he trucat a la gestora Covid, m'han dit que la meva bombolla ens hem de confinar, soc contacte d'un positiu, m'han de fer els antígens. Aquest batec del món s'ha concentrat a parlar en totes les llengües de la Covid i les converses, les preocupacions, les investigacions giren entorn de la Covid-19 d'una manera transversal i insistent. En aquesta primera crònica de Francesc Canals, de moment, els assessors lingüístics, diguéssim que la seva crònica la va fer, però només havíem de corregir els caires pel desfasament horari, els subtítols. No tenim més complicació, diguéssim, que comprovar la grafia del topònim d'una ciutat que segurament no coneixíem, Wuhan. Per fer això, fem servir nosaltres el portal lingüístic de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que es diu És a dir. L'És a dir, per qui no ho coneguis, és fa 15 anys que recull en format web, a l'abast de tothom, tota mena de materials destinats a solucionar d'una manera àgil els dubtes més freqüents dels professionals dels nostres 5 canals de televisió i 4 emissores de ràdio i també dels portals d'internet. No es tracta d'una gramàtica, no es tracta d'un diccionari, no es tracta d'una enciclopèdia, però sí que és una eina fonamental de fàcil consulta que recull innombrables fitxes, moltes amb arxius de so, amb informació que veu de fonts contrastades, com el TEMCAT, com l'Institut d'Estudis Catalans, per recollir les necessitats urgents del català periodístic. I a partir de finals de febrer del 2020, els assessors lingüístics que treballem a informatius comencem a observar com ens arriba, juntament amb la malaltia, tota una allau de terminologia que hi va vinculada, que de seguida haurem d'incorporar i en alguns casos haurem d'adaptar. L'equip d'assessorament lingüístic de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals hi ha una persona, que és en aquest cas és Jordi Soler, que és l'editor de l'És a dir, del portal lingüístic, qui gestiona aquest portal amb la supervisió, diguéssim, del cap del departament, que és Ernest Rosinés. I diríem que nosaltres treballem en dues línies. Som els assessors d'informatius, tant de televisió com de ràdio, els que detectem en primer terme les necessitats lingüístiques dels nostres redactors, dels nostres guionistes, diguem que som la primera línia que detecta aquesta explosió de termes, en aquest cas associats a la pandèmia de la Covid-19, i llavors li transmetem a l'editor aquestes necessitats i ell sistematitza, fitxa i documenta els termes que passen a formar part de la base de dades del nostre portal. Això fa que tots els lingüistes de la casa, tots els assessors, ràpidament tinguem fixat un criteri lingüístic comú i aplicable a tots els mitjans corporatius. Un exemple, l'equip d'assessorament del Telenotícies Migdia, que és al qual jo pertanyo, detecta que els redactors fan servir el terme vaccí o vacuna com a sinònims. Llavors, ens demanen què han de fer amb això. Llavors, demanem que l'editor busqui elements documentals que acreditin o no, l'ús de tots dos termes, d'un dels termes, o de cap, en tot cas. I se'n fa una entrada amb el criteri que s'hagi resolt, que això ho comentarem més endavant, i això fa que, amb celeritat, diguéssim, els assessors lingüístics que fan, per exemple, el torn de nit, ja puguin tenir la informació necessària per corregir en concordança, tots plegats amb el criteri de comuna aplicació. Tots els processos d'introducció dels nous termes s'han fet, evidentment, en el cas de la Covid, amb molta urgència. I en molt poc temps es va crear un vocabulari de la Covid amb tots els termes vinculats a la pandèmia reunits i amb remissions i enllaços que ens permeten consultar de cop als assessors, als periodistes i a tots els usuaris, sense excepció, aquest material que defineix i marca les opcions de la corporació fixades en relació amb la pandèmia. En l'assessorament i la fixació dels termes relacionats amb la pandèmia hem d'actuar en tres línies. La primera, més bàsica, és introduir en el vocabulari Covid paraules comunes de l'àmbit mèdic que es fan servir més, ara es fan servir molt més, i que sempre han tingut problemes.
Semblarà una mica simple, però és així. Exemple, és un exemple que pot semblar una mica anecdòtic, però que encara corregim amb freqüència. En català no parlem d'enfermetat, parlem de malaltia. També hem de recordar que diem infermeria, infermer, infermera, no pas enfermeria, enfermer, enfermera. Observem també la insistència a escriure el període d'aïllament, la quarantena, amb B, quan s'escriu amb A. El terme que ja existien, però que ara augmenta el seu ús exponencialment. Cribratge, consultem, diguéssim, veiem que així ho recull el Termcat, l'incloem en el nostre vocabulari del Covid i sí que notem que els periodistes ens fan saber o ens comenten que els costa a vegades aquesta pronúncia. Llavors, en contextos més informals, el nostre portal lingüístic admet aquesta omissió de la segona R, que sempre costa una mica més. També observem la necessitat d'insistir per resoldre dubtes persistents sobre gènere i nombre de determinats mots. Parlem d'una dosi i dues dosis, no pas d'una dosi i dues dosis. Parlem de bacteris i no de bactèries. Parlem de la síndrome i no d'un síndrome masculí. Són coses que ja sabíem, però que hem d'anar insistint perquè tot aquest vocabulari doncs, es fa servir molt més. Alhora, com que som mitjans audiovisuals, les pronúncies són rellevants. D'aquí que el nostre portal lingüístic reculli aquests arxius de so que comentava amb les pronúncies de mots que poden presentar dubtes en aquest sentit. I alhora, doncs, amb una transcripció fonètica, seguint l'alfabet fonètic internacional, i també una anomenada transcripció d'antena. La transcripció d'antena, diguéssim que seria una transcripció més senzilla que fa servir les lletres del nostre alfabet gràfic, sense símbols que no formin part del teclat convencional de l'ordinador. I en els textos escrits exclusivament per ser dits a veu alta, les transcripcions d'antena, que no tenen una voluntat acadèmica, diguéssim, sinó que és una qüestió molt, molt pràctica, això ens permetrà reflectir de la manera més entenedora la pronunciació de les paraules que presenten dificultats de lectura. No? Amb la pandèmia hem hagut de parlar sovint de PCR, d'UCIS, de Procicat, d'AstraZeneca. La PCR ha generat dubtes sobre el gènere masculí i femení, un PCR, una PCR. Les de dia ha recollit totes dues opcions perquè podem parlar de test PCR o de prova PCR, per bé que sembla que l'ús anirà més cap al femení. Pel que fa a UCI, hem recordat i fixat que la sigla s'apostrofa, l'UCI, no pas la UCI. Per bé que si desenvolupem el terme i parlem d'unitat de cures intensives, no apostrofem, és la unitat. Tornant al tema fonètic, aquestes paraules d'ús tan comú de la pandèmia, UCI, PCR, Procicat, AstraZeneca, comparteixen un mateix problema pels assessors lingüístics de la corporació, el fet que molts professionals de la informació i també afegiria que molts portaveus polítics i molts portaveus sanitaris fan aquesta pronúncia amb la C castellana, és a dir, fan aquest so fricatiu i interdental sord, en comptes del corresponent en català. És un fet que és sistemàtic, és molt habitual i que hem d'anar insistint en els professionals perquè recordin l'ús d'aquest, que s'adonin d'aquest error. I un altre cas de problema de pronúncia, el terme coronavirus. És una paraula composta que sempre dona més problemes. Els termes compostos són més complexos perquè tenen dos accents, però presenten vacil·lacions en el sentit que hi ha parlants, en aquest cas locutors o redactors orientals, que fan la pronúncia neutralitzant el primer terme del compost, dient coronavirus, o al contrari, sense neutralitzar, dient coronavirus, que seria en la variant occidental seria correcta, però no pas en la variant oriental. Llavors, l'és a dir, el que fa és un arxiu de so per recordar la pronúncia del compost amb els dos accents, coronavirus. També hem de recordar pronúncies correctes de termes com hidroalcohòlic, FFP2, pronunciar les lletres no neutralitzant, evitar pronúncies com FFP2 o FFP2. Això seria fins la referència d'un primer pla d'actuació que és introduir en el vocabulari Covid paraules comunes de l'àmbit mèdic que es fan servir més i que sempre han tingut problemes. Però també ens arriben termes completament nous, com és el cas de la Covid. Aquí convenim que fem el gènere femení,
una malaltia, que escrivim els possibles prefixos amb guionet, anti-Covid, post-Covid, i recordem també que recomanem la pronúncia aguda de Covid amb l'accent fonètic a la I, Covid, d'acord amb els patrons d'adaptació fonètica propis del català. És una paraula de nova creació, com a tal l'adaptem als nostres processos en què les paraules són majoritàriament agudes i en castellà la fan plana, per exemple. No? Com que es tracta d'un neologisme, planteja diversos dubtes també de pronúncia. Hi ha locutors i redactors que ja opten per neutralitzar, en orientar aquesta O de Covid, que diuen Covid. Nosaltres, de moment, aconsellem la pronúncia sense gastar, diguéssim, escrivim la paraula en majúscula inicial. Com a sigla, és a dir, també simplifiquem tot el que es pot llegir com una paraula, fem només la primera majúscula. Clar, val a dir que si observem els diversos mitjans, les adaptacions són diferents. La Vanguardia, per exemple, lexicalitzen el mot i l'escriuen ja com un nom comú, en minúscula. Diguem que totes les opcions són defensables i tenen un sentit intern i una coherència. Un altre terme que seria un neologisme, en aquest cas semàntic, que s'ha acabat imposant, distància social. Parlem d'aquest espai que cal mantenir entre les persones per evitar la transmissió de la Covid. Per bé que en un primer moment es va parlar de distància de seguretat, distància física, distància interpersonal, que serien sinònims, sembla que el terme que ha fet més fortuna, i així ho recull les dades, és el de distància social. I un tercer i últim àmbit d'actuació del portal lingüístic és avaluar la conveniència o no a un nivell més estilístic, de fer servir uns termes o uns altres per informar de la pandèmia, el que deia al començament sobre l'ús de vaccí o vacuna. En un moment determinat hi ha una opinió bastant difosa per xarxes, per exemple, en el sentit que vacuna, que prové del castellà, és un terme que cal bandejar en favor de vaccí, que és més genuí. És un clam al qual s'adhereixen alguns mitjans i també observem com els nostres redactors i guionistes i presentadors ens plantegen aquest dubte sobre si poden fer servir tots dos termes, un de sol, cap. Fets els raonaments i les consultes pertinents als nostres fonts d'informació, fixem un criteri que fem servir a la redacció i que introduïm en el nostre portal lingüístic. Als nostres mitjans fem servir la forma vacuna i derivats d'acord amb els usos establerts de manera general a la llengua estàndard des de fa dècades. Diguéssim que la bibliografia mèdica reserva el terme vaccí especialment per significat d'una malaltia bovina i es decideix fer servir el terme vacuna. Això és un criteri de comuna aplicació, que pot ser que nosaltres, com a lingüistes a nivell personal, doncs, podem compartir més o menys aquesta opció, però en tot cas és la que s'imposa i que hem d'aplicar tots. Núria, hauríem de començar a acabar. Sí, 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 de seguida, de seguida. De la mateixa manera, no relacionat amb la terminologia mèdica, sinó amb les conseqüències socials derivades de la pandèmia, hi va haver un clam també vinculat a les xarxes per no fer servir el terme toc de queda, que se n'ha parlat abans, i proposar altres alternatives allunyades del castellà i altres alternatives com ara cobre foc o cent de lladres, va comentar fins i tot. També els periodistes i redactors comenten, ens consulten sobre aquests termes i finalment es va decidir que l'ús del general en els nostres mitjans seria toc de queda. Les altres propostes també tenen una certa documentació i tal, però es consideren no estàndards i, per tant, fem servir toc de queda. I acabo. Hem definit doncs, aquests tres àmbits d'actuació amb les exemplificacions corresponents i diguéssim que es tracta d'una feina vertiginosa, canviant cada dia, ha intentat anar alhora amb la informació incessant i potser en un moment, com sembla ara mateix, la pandèmia anirà afluixant el pas per poder fer una avaluació i sobretot poder fer un seguiment d'antena per revisar les incorreccions que hi ha a tots els nivells. I ho deixo aquí. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Núria. Moltes gràcies als quatre per aquestes intervencions que jo crec que ens han aportat coses molt interessants i que segur que hi hauran preguntes. Així és una mica per resumir, podríem dir que hi ha diversos nivells, que heu tocat diversos nivells interessants, un nivell molt més general que és de conscienciació dels professionals, de conscienciació dels professionals sanitaris i dels professionals
que acompanyen els, que acompanyen en aquestes professions, ja sigui des del punt de vista periodístic o polític o tècnic, i també conscienciació de la ciutadania. I aquí heu tocat tots aspectes molt interessants de canvi. També hi ha una qüestió que m'ha interessat, crec, molt, que és que en tota aquesta gestió de la terminologia hi ha sempre tria, selecció, i es produeix molta variació terminològica en què hem de triar coses. I triar té unes conseqüències. O bé triem perquè hi ha involucrat ideologia pel mig, o bé triem perquè, perquè és més fàcil de pronunciar o perquè és més adequat, etc. I aquesta part de la variació terminològica també és molt interessant i de tria. En relació a la tria també m'ha interessat molt i sempre és una de les coses que crec que no hi ha resolt encara, que és la relacionat amb la semàntica, és a dir, quina quantitat d'informació s'ha de passar a la ciutadania en relació a un terme. Tot allò que sap un professional sobre un terme no és tot allò que sap una persona de normal, un pacient, etc. Quina és la quantitat justa d'informació que hem de traspassar i de quina manera? En aquesta part d'educació que dèieu alguns, que deia el Gabriel, cap a la ciutadania. Per tant, conscienciació, tria semàntica, tria terminològica. I finalment, tota una qüestió que heu tocat tots, que també és molt interessant en relació a l'ús, no? A l'ús que té a veure amb la fraseologia, com aquestes paraules s'incorporen a dintre del discurs, la morfologia, la pronunciació, i ara la Núria també ha tret una cosa molt interessant, que potser després podeu comentar, que és molt bé, quan hagi passat tot, què queda? Que és el seguiment de tot això, i també ho ha tret, recordo el Gabriel com ho deia, és que això no és una qüestió puntual, sinó que això venia de lluny i va cap a lluny, és a dir, n'hem après d'aquesta pandèmia i a vegades per donar-li la volta. No? Bé, he fet tota aquesta mena de resum de la taula rodona i dels temes més interessants que heu tocat. Després m'han quedat uns quants que després, quan acabi de tancar, els tornaré a treure. Però dono ara la paraula a tots els assistents, que segur que tindran preguntes per posar en els panelistes. Francesc, si vols, tu mateix. Sí, moltes gràcies, Rosa. D'entrada, transmeto a tots els ponents les felicitacions que van sorgint de la... tant a les xarxes, com hem pogut comprovar, com internament dins del xat o de les preguntes freqüents. Doncs això, la felicitació sincera a tots els panelistes perquè han aportat punts de vista molt interessants, molt complementaris de vegades, i que realment han fet, en fi, han aportat molt en aquesta segona fase, en aquesta taula rodona. Llenço ja la primera pregunta. Ens la feia de seguida la Mercè Piqueras, que ens deia: què penseu de la decisió d'alguns mitjans, com el diari Ara, que usa el masculí, el Covid-19, per referir-se a la malaltia? No? Ella ens comentava que ella treballa alguna vegada amb aquest diari, però que s'absté de parlar justament de la Covid-19 perquè no vol que li canviïn el masculí. No? Això, recordo que en aquesta última intervenció la Núria ens deia que cada mitjà havia observat com havia fet la seva adaptació i cadascú havia triat els seus, bé, les seves maneres d'enfrontar-se a cadascun dels termes. No? Doncs això, què en penseu d'aquesta decisió tan clara, no?, com el diari Ara, de fer servir el masculí, no?, que va, diguéssim, tan en contra del que fan la majoria dels altres mitjans? Bé, com puc comentar jo, si et sembla. Sí, sí. Aviam, és una mica el que deia, que tot, cada mitjà ha fet les seves reflexions, m'imagino. Crec que en el seu moment l'Albert Planoalar va fer una reflexió que més aviat, que era la persona, l'assessor lingüístic, el cap de l'Ara, i en què parlava més aviat del fet que potser s'havia de parlar en femení, però després, per alguna cosa que jo desconec, doncs sembla que han fet aquesta opció,
que en tot cas ells deuen tenir tots els arguments. Jo puc respondre, per exemple, pel que es fa a la Corporació Catalana de Mitjans, però també el que comentava, per exemple, La Vanguardia fa altres solucions, no en aquest cas del gènere, però cadascú fa una mica, que potser estaria bé que fóssim, ens vinguéssim més i ho poséssim en comú tot plegat i que anéssim tots més alhora. Això també seria ideal i, de fet, hi havia hagut intents en aquest sentit. Però, és clar, a vegades el vertigen amb què hem afrontat tota aquesta allau informativa, doncs suposo que ens ha fet que cadascú fes les nostres opcions. Crec que en aquest cas, si se'm permet, a veure, explico. Ja m'hi he referit en la presentació. La qüestió que no teníem temps i que havíem d'anar a cavall dels esdeveniments, ens hi hem trobat tot i en aquest sentit també, per, diguéssim, voldria dir públicament que hi ha hagut molt d'enteniment amb la gent de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Crec que abans us he batejat amb un altre nom, però bé, la cosa és aquesta i concretament amb en Jordi Soler. Durant els primers dies de la pandèmia vam tenir moltíssimes trucades telefòniques, correus, justament perquè els termes anaven entrant en tromba. En el cas concret de Covid, nosaltres ens vam mullar. Quan l'OMS va donar el nom de la malaltia, el mes de febrer, ja vam dir que, d'acord amb la gramàtica, i atès que era una sigla referida a la malaltia, la pronúncia més recomanable, la pronúncia, el gènere més recomanable que li pertocava, era el femení. Però, clar, què va passar? Que era un nom molt estrany i d'entrada molta gent confonia el virus amb la malaltia. A veure, és una metonímia que es pot donar. No passa, si pensem en altres malalties, la gent no li diu grip en el virus. És el virus de la grip i la grip. Però en aquest cas era tot molt confós. I justament aquesta confusió va propiciar, afavorit també per la mateixa morfologia del terme, que aquest gènere masculí continués. De fet, quan el Consell Supervisor va normalitzar el terme el mes de juliol, i tinc obert aquí la fitxa amb les recomanacions, ja es va sancionar que el gènere masculí era possible. I recordo, la Teresa Cabré, com a presidenta del Consell, va fer una observació dient hem d'anar veient com evoluciona l'ús per sancionar-ho. Actualment, puc dir, perquè això es va estudiar en aquell moment, i ho he estat estudiant, he fet un treball de camp amb les pronúncies que s'han fet avui i haig de dir que vacila. Avui ha guanyat la forma femenina, però també hi ha hagut moments que s'ha dit el Covid o fins i tot algun Covid. Ho mirarem. Però haig de dir que en documents escrits, com que l'administració ha vehiculat molts i molts i molts documents, la forma femenina s'imposa per golejada. Podeu fer una cerca al Google i ho veureu. Els documents oficials han sigut coherents també per facilitar la recuperació. No sé si amb això he contestat la pregunta, però crec que la directriu hi és, perquè el terme està normalitzat i aquesta informació es difon a la fitxa, i a partir d'aquí també és normal que hi hagi aquesta certa variació, encara recent. Moltes gràcies per les dues aportacions, que crec que han sigut molt, molt clarificadores justament d'això, d'aquest fenomen que es demanava. En aquest sentit, i per insistir una mica més, però tampoc amb cap voluntat, creieu que potser és una concessió cap a allò que el lector se sent còmode de llegir? És a dir, pensem que el lector potser se sentirà còmode llegint el Covid, perquè n'hi diuen majoritàriament així, i fem aquesta petita concessió, en detriment potser de les decisions que venen d'instàncies superiors. A veure, si m'ho preguntes, jo diria que no necessàriament. Sí, pot ser una raó de proximitat, però ara no ho tinc al davant i no ho puc dir estrictament, literalment, però sé que quan es va estudiar aquest terme en el Consell, les persones amb més coneixements de la llengua deien que la forma no era del tot estranya a altres. Recordo, per exemple, fins i tot si es feien pronúncia aguda, el còlit, que és un ocell, doncs mira, es diu còlit, i és el còlit. També, moltes vegades, hi ha manlleus que quan els incorporem a la llengua, quan no sabem què són, els incorporem en castellà. Per tant, no és un fenomen estrany. I en aquest sentit, diguem que la feina que vam fer, quan ens vam mullar el mes de febrer, deixant la porta oberta a veure què passava, és dir, hauria de ser femení perquè és la malaltia aquesta. I és nou per tots, és una malaltia que tots l'acabem de conèixer ara en aquest moment.
a veure el parlar, els usos i alerta, diferència entre usos en àmbits especialitzats o aquest terme posat a circular que es desterminologitza, què li passa? I aquesta és la situació. Moltes gràcies també per aquesta segona reflexió sobre aquesta qüestió. Passem, si us sembla, a una altra pregunta, que obrim un altre capte de Pandora. És lloable l'esforç que l'administració ha fet pel que fa a les decisions de quina és la millor opció per fer accessible la pandèmia a la població. Això és una consulta que ens envia Teresa Tort. Però no s'hauria de fer un esforç en la pronunciació de les sigles correctament perquè tothom també forma part de la qualitat lingüística? Per exemple, PCR, no? PCR és el cas més paradigmàtic. En això s'hi ha referit la Núria Comes, no? Com a part important també de la seva tasca a la Corporació dels Mitjans Audiovisuals. Ella ho deia, veiem que de vegades alguns dels nostres, les persones que posen cara a les notícies o així, però també en la política fan aquest, o cauen en aquesta pronúncia espúria, diguéssim, no? Si pot fer alguna cosa, si pot incidir de manera específica? No sé, Núria, si teniu alguna manera de treballar-hi directament o de si fer... En fi. Sí, de fet, és una mica la sensació que dius, ostres, potser estan mal aconsellats en el sentit que estaria molt bé que en una roda de premsa, per exemple, en què 4 o 5 persones fan servir aquests termes constantment, com això, UCI, PCR, etc., doncs un bon assessor de premsa, de comunicació, no? Que perquè realment ha estat constant, sí que és un error molt freqüent, molt freqüent. Nosaltres que treballem molt en l'oral, i jo, per exemple, que, com dit abans, em dedicava també a l'assessorament amb actors, i és un dels errors més freqüents, la pronúncia en castellà, i has de batallar molt, no? Però sí que sembla que estaria molt bé, diguéssim, que els responsables polítics haguessin anat a l'hora amb això, doncs, per poder... perquè, de fet, té un efecte també una mica pedagògic, no? També, de cara a la població. I si veus que continues roda de premsa rere roda de premsa amb els mateixos errors, doncs sí que hauria estat bé doncs poder incidir en això, realment, sí. Sí, sí, nosaltres fem la nostra feina, diguéssim, això amb els locutors i amb els redactors i amb la gent que posa veu, i realment costa perquè és un error molt, molt freqüent. És una mica trist, si vols, perquè fa molts anys que piques pedra en aquest sentit i costa. Però en tot cas sí que els responsables polítics doncs, també podien... Esclar que amb tota la voràgina i tots els problemes que hi ha, però sí que penso que estaria bé que algú els hagués assessorat en aquest sentit. Sí. En aquest assessorament, diguéssim, com a part... Si em permets un breu apunt personal, abans de treballar al TERMCAT em dedicava a fer classes de català, és a dir, que aquest aspecte pedagògic el sé. I l'anècdota és que moltes vegades et trobaves algú que venia, ei, gràcies, he aprovat el nivell C. I deies, no, és el nivell C. És a dir, ho tenim implantat en molts aspectes i realment... Penso, Núria, que heu de fer una feina important, eh? Vull dir que la feu, però cal que us en queda. Si em permeteu, faig una mica la concessió a l'humor i, com deien Sergi Cortinyas, és part de l'ADN nostre, aquesta pronúncia tan, tan poc convenient. Una pregunta adreçada a Gabriel Heras. Com creieu els professionals sanitaris que els lingüistes podem contribuir a una millor comunicació amb pacients i famílies? Què podem fer els lingüistes per ajudar-los en la comunicació amb pacients? Pues seguro que sí, porque ya empecé diciendo que pensamos que el sistema está mal hecho y creemos que cuanto más puntos de vista diferentes sirvan para rediseñar el sistema sanitario, mejor. Y a mí me ha quedado clarísimo durante esta mañana que algo que ya sabía, pero no con tanta profundidad, que al final los términos son fundamentales. Y al final también a nosotros nos enseñan durante los años que estudiamos la carrera en aprender un lenguaje, que es la terminología médica, y quizás no sé si es para que la gente no nos entienda lo que estamos hablando o qué exactamente, pero desde luego creo que hay que tender puentes.
Y esos puentes estoy absolutamente convencido que ustedes nos pueden ayudar a atenderlos, ¿no? Porque tienen muy claro, pues eso, la ciencia de los términos, ¿no? Y es importante, o sea que pienso que sí, que la herramienta fundamental entre las personas es la comunicación, y ustedes forman parte de esa labor, ¿no? Así que seguro que sí. Gràcies, Gabriel, per aquesta aportació també. Llenço una nova pregunta. D'aquesta experiència, ens pregunta l'Ester Bonet, d'aquesta experiència creieu que se'n podria treure un patró en el procés de normalització per replicar-lo en un altre moment d'emergència, sigui quina sigui aquesta emergència? Perdona, no sé si demana per la normalització lingüística o normalització, diguéssim, en el sentit de fer normal, no? No... Jo crec que és en el sentit de fer normal, no? És a dir, tot aquest procés Correcte. De comunicació tan apressat que hem hagut de fer, no? Que de sobte ens ha caigut una pluja de termes que, diguéssim, tant fins a l'especialista l'ha hagut d'aprendre, però també la mitjà de comunicació tot al mateix temps. Si això ens passés una altra vegada, podríem treure lliçons valuoses del que ha passat fins ara, de com hem gestionat lingüísticament i comunicativament aquesta primera onada? Només, escolta, faré una intervenció breu, però una mica és el que apuntava en l'última diapositiva. A través de conversant amb col·legues amb altres llengües, per exemple, a Finlàndia, i escoltant experiències al País de Gal·les o a Eslovènia, veus que tothom ha patit el mateix problema de creació i normalització posada en circulació de termes al mateix temps i que al capdavall les solucions que hem acabat adoptant són bastant similars. Per tant, crec que és molt important, parlant com a terminòloga, que aquesta sinergia, que aquesta connexió la potenciem. Perquè quan torni a esdevenir-se una situació similar, no necessàriament una epidèmia, pot ser una catàstrofe, jo què sé, també poden ser coses bones, aviam, que tinguem aquesta xarxa a punt per treballar tots en la mateixa línia i aprofitar el que ja es fa en altres territoris. Crec que això és molt important. A mi, si em permeteu, a nosaltres, de l'experiència que hem tingut ara amb la pandèmia, que ens ha generat doncs, l'haver de comunicar coses, comunicar conceptes que en aquell moment estaven naixent. És a dir, que nosaltres com a comunicació oficial de salut eren els que en donàvem origen. És a dir, conceptes, no sé, com el grup bombolla, el riscòmetre, el Covid, persona, si parlàvem de persona de risc o parlàvem de persona amb risc de patir conseqüències greus de la Covid, per exemple. És a dir, que hi hem hagut d'anar alhora creant, veient el terme, i on es creava aquest terme, que de fet alguns tenien origen en la mateixa comunicació perquè la necessitat feia que s'havies de crear aquest terme. En aquest sentit, ens ha anat molt bé el referenciar-nos, per exemple, en el TERMCAT i en el nostre equip de lingüistes. Ha sigut absolutament necessari que ells poguessin tindre aquest diàleg amb la comunitat de lingüistes perquè ens poguessin assessorar en aquest sentit. I de l'altra, el que com podíem comunicar, és a dir, no només en terme, en els termes, en la creació d'aquests termes o l'utilització d'aquests termes, sinó en com havíem de comunicar-ho a la població, situacions que eren completament noves per en termes de comunicació, aconseguir aquest objectiu de que la informació arribés, que poguéssim sensibilitzar i que poguéssim atenuar doncs, aquestes angoixes, aquestes pors que generaven la situació que és nova i que és incerta. I que, a més, va creant-se i creixent, és a dir, que va evolucionant d'una forma tan ràpida. Molt bé, moltes gràcies. No sé, Rosa, si tenim una mica més de temps per fer alguna pregunta o potser ja estem molt al límit. De fet, ens queden fins al quart, havíem previst, queden 3 minutets. Per tant, si algú vol fer alguna pregunta més, doncs encara podríem allargar aquest parell de preguntes com a molt. Jo tenia una pregunta, que és que estem parlant i abans que potser el Gabriel marxi perquè està a punt de marxar, perquè té qüestions sanitàries, té famílies que l'esperen, doncs
estem parlant de, així en general, però sempre penso que en aquesta pandèmia hi ha dos col·lectius que han estat molt més vulnerables que els altres. Un són les persones grans, les persones majores, les persones grans, i els altres són els adolescents i els nens. Hem fet alguna cosa per... algun coneixeu, hem fet, hem pensat, hem tingut a la ment alguna cosa especial per transmetre de la millor manera aquesta terminologia, aquesta que és molt més complicada, molt més complexa, ja ho és per la població en general, per aquests dos col·lectius. Quan parlàvem abans de les infografies, s'han pensat per als adolescents, pels nens o per les persones grans, en què es necessita tot un altre... els geriàtrics, per exemple, han estat molt afectats en tota aquesta pandèmia. S'ha fet alguna acció concreta en relació a la gestió de la terminologia i aquests dos col·lectius tan vulnerables en aquesta pandèmia? Potser, no sé si... Yo puedo decir que desde los hospitales, precisamente a estos colectivos, sobre todo personas mayores, que inicialmente se vendió que esta pandemia era una enfermedad de viejos, ¿no? O sea, ya empezamos mal, ¿no?, la situación. Y mucha gente no tiene ese acceso a la comunicación o a las redes sociales o a la interconexión, ¿no? Y de hecho lo que se han puesto en los hospitales a funcionar, bueno, pues es un poco esa imaginación al poder y decir, bueno, pues si la gente mayor no tiene acceso a esa tecnología, pues vamos a facilitar esas videollamadas con las personas que ni siquiera saben conectarse a internet, por ejemplo, ¿no? Que eso es una realidad que ha ocurrido en los hospitales, ¿no? Creo que con los niños yo no conozco ninguna iniciativa clara y ahora se están empezando a intentar adaptar nuevas tecnologías tipo aplicaciones, ¿no? Yo creo que cada uno hay que hablarle un poco en el medio habitual que puede usar, y los jóvenes pues sí que tienen ese acceso a las tecnologías, ¿no? Y entonces se están desarrollando aplicaciones móviles pues precisamente para explicar en un lenguaje entendible lo que está pasando en cada grupo de edad, ¿no? Lógicamente, las personas mayores pues no van a hacer ese uso de esa tecnología, pero los jóvenes sí. Y creo que también, como todo en la vida, si la tecnología está bien aplicada, pues viene para ayudar. Lo que pasa es que muchas veces olvidamos que la tecnología hay que ponerla al servicio de las personas y no al revés. A mí, si me permite... En aquest sentit, sí que des de Salut hem fet molta comunicació adaptada a cada un dels col·lectius, eh? És a dir, adaptant no només el llenguatge, sinó adaptant els canals i els missatges. És a dir, al principi de la pandèmia explicàvem què era la Covid, el que eren els targets adults, el que era la gent gran i el que eren els nens, com explicar-los als nens què és la Covid i com estava afectat, amb comunicacions, infografies i diferents i amb llenguatges diferents. És a dir, no només adaptàvem el missatge, sinó també el llenguatge i el tipus de comunicació. Per exemple, hem utilitzat molt els formats de preguntes freqüents, que són molt més fàcils d'entendre per continguts per determinats població, sobretot quan són continguts doncs, complicats i que generen molta pregunta. I en aquest sentit, per exemple, també hem fet una adaptació del missatge a nivell cultural, és a dir, la pandèmia ha afectat a tota la població en general i, per tant, ha sigut necessari adaptar també el missatge doncs, a creences de determinades cultures que tenim aquí a Catalunya i que, per tant, i no només això, sinó, per exemple, a idiomes, és a dir, la comunicació de la Covid s'ha adaptat a més de 22 idiomes. No tota la comunicació, però determinats missatges sí que s'han adaptat fins i tot a 22 idiomes. Per tant, sí que ha sigut necessària aquesta adaptació a nivell de termes, de missatges, de canals. Quan ens dirigim als adolescents, evidentment, per exemple, tenen un llenguatge diferent i si els missatges que ells entenen van amb un altre... amb un altre argot que hem utilitzat perquè aquest missatge els hi arribés d'una forma impactant i notòria, i hem utilitzat canals diferents que els que utilitzem, per exemple, per comunicar-nos amb la gent gran.
Bé, doncs, moltes gràcies. Jo crec que ara sí, Francesc, que podem clausurar aquesta taula rodona. Només vull agrair una altra vegada a la Maria Antònia, a la Núria, a l'Elisabet i al Gabriel les seves intervencions i a tots els que ens heu estat escoltant. Deixo sobre la taula quatre punts que podrien resumir, que és la taula, les coses que s'han parlat, així de manera molt sintètica. Aquesta situació que hem viscut ha comportat canvi en el treball en terminologia, en el treball de gestió de la terminologia, en el treball que implica la terminologia, i un dels canvis importants és sobretot escoltar molt escoltar l'altre. La Maria Antònia ho deia, escolta activa, escolta del que es demana, el Gabriel deia escolta el pacient, posar el pacient en primera al centre, i això implica, en el fons, uns fluxos molt diferents. Un altre dels temes que també tots heu tractat és, i heu remarcat és la interdisciplinaritat, la importància de traçar aquests ponts, de posar aquests ponts i de comunicar-nos uns amb els altres. I també la posada en valor de la culturalització d'un tema especialitzat, un tema que ens importa, un tema que no és qualsevol tema de l'especialització, un tema que ens afecta la nostra salut, i en aquest tema necessitem un acompanyament des de molts punts de vista. Han quedat de manera tangencial per futurs debats, doncs coses com la ideologia que hi ha a través de les paraules, ideologia a vegades molt, molt, molt sutil i altres vegades molt punyent, a través, per exemple, fins i tot el que deia el confinament o el tancament, ja implica doncs, coses molt diferents i en relació amb la ideologia també s'hi acoplen totes les metàfores que deia el Gabriel que són necessàries de que comencem a canviar, perquè no és només en el tema de la pandèmia, sinó altres malalties com per exemple el càncer, etc., doncs també vehiculen aquestes metàfores que són molt negatives. Per tant, tota aquesta part de semàntica, ideologia, pragmàtica i ús potser és un tema que en un futur podem seguir-ne parlant. Res, ho deixo aquí, li dono la paraula a l'Esther, la presidenta de la nostra associació de l'Escatern, perquè pugui fer el tancament de la jornada. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rosa, per passar-me la paraula. Doncs sí, a recordar-vos que aquestes jornades quedaran publicades a les memòries de l'Escatern, però que en aquest moment ja queda penjada tota la jornada en el YouTube. També he donat les gràcies a la meva junta, que ha treballat llargament per portar a terme aquesta jornada. Són dies i dies de discussió, dies i dies de pensar, i sense elles no podria jo presidir aquesta jornada. També recordar-vos que a tots, si voleu participar amb l'Escatern, fer-vos socis per poder col·laborar, tirar endavant i a fer internacional aquesta terminologia catalana, que tants esforços fem entre tots per que sigui... perquè sigui el que és. Per tant, tanco la jornada agraint als participants i també a tots els panelistes la vostra aportació i esperar-vos l'any que ve amb la 19a jornada. Bon dia i fins a la propera. Moltes gràcies per tot.